comencem per no retrasar massa després l'acabament, la cloenda de la jornada, perquè gairebé sempre ens falta una mica de temps, per tant, doncs, més val anar relaxats. Molt bé, doncs jo avui, abans de tot, donar les gràcies a tothom per l'assistència a aquesta jornada que hem organitzat des d'AUS. Vostès saben que AUS és una agrupació d'arquitectes per la sostenibilitat que està emmarcada dintre del Col·legi d'Arquitectes, però tenim una mica la vessant pròpia de les activitats, doncs, que és el nostre objectiu principal, per tant, doncs, la promoció de la sostenibilitat en els diferents camps. I avui hem programat una jornada que espero que sigui del seu interès, que parlarem d'una experiència ja feta i jo crec que exemplar de rehabilitació energètica en un barri dels anys 60, és a dir, un barri d'habitatge social, per tant. És una experiència en la qual s'ha posat de relleu i de manifest el bon fruit i el bon resultat que dona la col·laboració entre administracions i entre instituts tecnològics i les comunitats de propietaris, conduïts en aquest cas per l'administració local, que és el que la Marta Gonyi avui representa, que és l'Ajuntament de Montcada. Després farem una mica de descans, 5 minutets, i després després de la Marta Gonyi parlarà en Ferran Bermejo de l'ITEC, que en aquesta col·laboració, en aquest marc de col·laboració, va ajudar a quantificar els potencials estalvis energètics en funció de les obres de rehabilitació que es van emprar i es van utilitzar en aquest barri. Per tant, aquí una vegada més, doncs, la col·laboració amb un institut tecnològic, administració local, i també veurem que d'alguna manera l'administració autonòmica hi va participar en uns ajuts a la rehabilitació que en aquell moment s'emmarcaven dintre del pla de l'habitatge corresponent. Doncs tot això serà aquesta primera mitja part, i la segona mitja part serà la que ens explicarà en Ricard Peric, que és arquitecte de Vimussa, de Sabadell, i que també ha tingut àmplia experiència en aquests camps. Avui, a banda d'explicar-nos potser algun exemple concret de l'experiència, però sobretot el que ens donarà és arguments, motius, justificació, per què és necessari, per què és important la rehabilitació energètica. Ens ajuda, a, com li deia abans, a carregar-nos de raó per poder convèncer els diferents agents de la necessitat de fer aquest tipus de rehabilitacions. Seguidament, doncs, jo ja no m'entretinc gaire més, però li passo la paraula a la Marta Gonyi, que és l'arquitecta de Montcada, que ha promogut i ha liderat aquest projecte des del punt de vista arquitectònic, que ha tingut contacte amb les comunitats de propietaris, que ha tingut contacte amb els ajuntaments, amb les administracions, etc. etc. Per tant, espero que aquesta experiència ens serveixi d'ensenyament i d'alguna manera d'exemple de com es poden fer coses. No és fàcil, però es poden fer, i quan es fan, doncs, són molt exitoses. Moltes gràcies. Et deixo, Marta. Gràcies. Bona tarda. Bé, jo us explicaré, com ha dit, el procés que vam seguir per fer la rehabilitació dels edificis del barri de la Ribera dintre del marc de la llei de barris. L'any 2005, l'Ajuntament de Montcada i Reixac va aconseguir la subvenció de la llei de millora de barris, àrees urbanes i viles que requereixen atenció especial per a desenvolupar el pla integral del barri de la Ribera. Es tractava d'un projecte que intervenia en el barri a nivell tant urbanístic com social i gestionat pels serveis tècnics i socials de l'Ajuntament. L'actuació més important dins de l'àmbit urbanístic va ser la rehabilitació dels edificis i la instal·lació d'ascensors. Obres que es van executar entre els anys 2008 i 2012, encara que la gestió per portar a terme les obres ja s'havia començat l'any 2006. Un aspecte important de les obres realitzades és que es va fer una rehabilitació energètica de l'envoltant dels edificis i que aquesta actuació va ser avaluada per un estudi realitzat per l'IMAT, que, com us ha dit la Núria, doncs s'explicarà Ferran Bermejo a continuació. El barri de la Ribera és un sector de Montcada que pateix un fort aïllament, ja que es troba ubicat entre el riu Besòs, les vies del tren que passen a tocar de les façanes dels edificis i els solars on estaven ubicats les fàbriques de pintures Valentini i del Corrochem, que ara estan buits perquè aquestes fàbriques han marxat,
i han estat enderrocades. La connexió entre el barri i la resta del municipi es fa actualment a través de dos túnels per sota de les vies del tren o bé vorejant els solars buits. El barri té uns 2.000 habitants, el perfil social de la població és poc diversificat i correspon a un àmbit econòmic de baixos ingressos, i els veïns provenen majoritàriament de famílies obreres jubilades i de la immigració de diferents ètnies. Formen al barri 41 edificis que van ser construïts entre els anys 1960 i 1970 amb protecció oficial i consta de planta baixa més 5 plantes pis distribuïts en 4 habitatges per replà, per tant uns 20 habitatges per edifici, i tenen dos patis de ventilació de 9 metres quadrats cada un. La planta tipus dels habitatges és aquesta que es mostra en la imatge. Bé, la situació inicial que ens vam trobar va ser d'uns edificis en un estat de deteriorament important, marcat per la seva antiguitat, una baixa qualitat constructiva i un manteniment deficient, que havien derivat en múltiples deficiències que afectaven tant a la seguretat com a l'habitabilitat. A nivell de façanes, hi havia fissures, degradació generalitzada del material de revestiment i baranes metàl·liques oxidades que en molts casos tenien problemes de seguretat. I a més, doncs, aquestes façanes tampoc tenien aïllament tèrmic. En general, les cobertes es trobaven en un estat bastant dolent, amb freqüents filtracions d'aigua a l'interior dels habitatges. En molts casos s'havien fet actuacions incorporant una impermeabilització per damunt del paviment existent, però que tampoc estava solucionat el problema i continuaven tenint filtracions. Havia sobrecobertes de fibrociment que en el seu moment s'havien col·locat per evitar goteres com a alternativa a la reparació de les cobertes. També hi havia una falta absoluta de manteniment de les voneres que agreujava els problemes de filtracions d'aigua en els habitatges. Tampoc a les cobertes hi havia aïllament tèrmic ni cambres. A nivell estructural vam trobar puntualment problemes de luminosis i també hi havia faltes de cèrcol perimetral, alguns forjats. Aquí les fotos aquestes podem veure a la central, doncs és el cas d'un sostre d'un local en el qual una humitat continuada en el temps a causa de fuites d'aigua en un lavabo que hi havia en el pis de sobre, doncs havia anat degradant el sostre fins a arribar al punt aquest, no?, de pèrdua de material i per tant de capacitat resistent de les biguetes. A la foto de l'esquerra es veu una vigueta d'un balcó. Es tractava de balcons que estaven en façanes nord i a més en una zona humida perquè el barri està al costat del riu. I, bueno, havien arribat també a un punt de degradació bastant important i fins i tot amb cert perill, no? En la foto de la dreta he volgut explicar la degradació que s'havia produït als cantells d'aquests balcons de façana, que es va haver de repicar tot el material malmès i es va refer el cantell del balcó col·locant unes noves armadures i reomplint amb morter sense retracció. També hi havia problemes d'accessibilitat per existència de graons en els accessos a l'entrada dels edificis i només 5 dels 41 edificis disposaven d'ascensor. Les instal·lacions eren molt antigues, sense manteniment adequat ni actualització. Llavors, hi havia pèrdues d'aigua en les instal·lacions d'aigua i en les instal·lacions de xarxa de sanejament també. Els quadres de comptadors molts es trobaven també en molt mal estat, com es pot veure també amb la imatge aquesta. I hi havia en el sistema de sanejament encara bastants trams de fibrociment. La sortida a coberta
es feien a través d'un forat en el forjant de 60 per 60 centímetres, que no disposava tampoc d'escala, i es tractava de construccions de poca qualitat amb façanes que només tenien una fulla d'obra ceràmica o bloc de formigó, sense cambra d'aire ni alliment tèrmic, amb la qual cosa també vam trobar problemes d'humitats de condensació i evidentment un major consum energètic per aconseguir el confort tèrmic. Com que la decisió de rehabilitar l'edifici estava en mans de les comunitats de propietaris, que era qui havia de decidir si s'acollia o no a les subvencions, i no existia una conscienciació respecte del mal estat dels edificis i de la necessitat de fer les reparacions per garantir la seguretat i la viabilitat, el primer que calia fer era iniciar un procés de conscienciar els veïns del barri. I, evidentment, paral·lelament a aquesta conscienciació, calia treballar a nivell tècnic, determinant quines eren les actuacions necessàries a cada edifici i fer-ho de forma rigorosa i amb un criteri homogeni per tot el barri. També era important obtenir una estimació del cost econòmic que suposarien aquestes actuacions. Per determinar quines actuacions eren necessàries a cada edifici, l'Ajuntament va encarregar al Laboratori d'Edificació de la Universitat Politècnica de Catalunya les inspeccions dels 41 edificis que té al barri, que van donar lloc a unes propostes d'intervenció valorada que recollien les reparacions necessàries de manera urgent i a curt termini, i també uns estudis de viabilitat d'instal·lació d'ascensor en cada finca, també acompanyats de l'estimació econòmica, donat a més que en molts casos calia fer modificacions constructives a l'edifici que augmentaven, encarien de forma substancial l'actuació. Un cop presa per part de les comunitats de propietaris la decisió de rehabilitar l'edifici, és quan passàvem a encarregar a equips externs a l'Ajuntament un aixecament de plànols de l'edifici i una diagnosi ara més acurada, per la qual es feien les cales i anàlisis que es consideraven necessaris. Es tornava a fer una inspecció de l'edifici i es realitzava aquesta nova diagnosi. I s'encarregaven també la redacció del projecte de rehabilitació i, en el cas que així ho decidien, doncs, també la instal·lació d'ascensor. En cap cas es deixava que decidissin instal·lar ascensors si no prèviament decidien posar en condicions al seu edifici. A nivell social, el procés va començar amb assemblees informatives dirigides primer als veïns del barri en general i després als presidents de les comunitats, ja que el seu paper era fonamental. Aquelles comunitats en què el president tenia clar que s'havia de rehabilitar i s'implicava van acabar rehabilitant per molts problemes que sorgissin durant el procés. També es van distribuir tríptics informatius que explicaven les subvencions i el procediment per acollir-se, i es va instal·lar una oficina d'informació que donava en el barri, que donava diferents serveis als veïns, inclosos serveis jurídics, gràcies al conveni que l'Ajuntament va signar amb la Cambra de la Propietat de Sabadell. Aquesta oficina donava informació sobre el procediment per acollir-se a les subvencions, donava també assessorament jurídic en les reunions de comunitat i tramitava les reclamacions judicials de les comunitats de propietaris que tenien morositat i hi havia veïns que no pagaven les quotes de rehabilitació, ja que les comunitats de veïns van contribuir amb un 30% del que era el cost total d'execució de les obres. Les comunitats que tenien la voluntat de rehabilitar es dirigien a l'oficina gestora del pla integral i es convocava una primera reunió, una primera reunió de propietaris. En aquesta reunió assistia l'Ajuntament i l'advocat de la Cambra de la Propietat de Sabadell i s'explicava la proposta d'intervenció que havia elaborat el Laboratori d'Edificació amb la valoració econòmica estimada que s'havia fet i tot el procés a seguir fins a l'inici de les obres, des d'aquell moment. Si decidien tirar endavant, l'Ajuntament encarregava l'aixecament de plànols, la diagnosi
i la redacció del projecte i la direcció d'obres. Un cop redactat el projecte, es convocava una segona reunió a la que també assistia l'Ajuntament i l'advocat, i en què l'equip redactor dels projectes explicava el projecte a la comunitat. Es presentaven també tres ofertes econòmiques. Podien buscar aquestes ofertes tant a les comunitats com, en el cas que la comunitat ho delegués en l'Ajuntament, doncs era l'Ajuntament qui feia la recerca d'aquestes ofertes, i llavors la comunitat decidia, acceptava el projecte i decidia a quina empresa volia contractar per fer les obres. En el moment en què la comunitat havia, també es fixaven les quotes a pagar en aquesta reunió, i en el moment en què la comunitat havia recaptat com a mínim un 80% de l'aportació que li corresponia fer a les obres, llavors es fixava la data d'inici d'obres. Les actuacions que es van fer va ser, per una banda, en aspectes d'accessibilitat, adaptant els accessos, eliminant els graons existents i instal·lant ascensors. Es van instal·lar ascensors en 8 finques. Inicialment, dels 49 edificis hi havia 5 que tenien ascensor, i durant el procés de rehabilitació i d'instal·lació i de millora de l'accessibilitat, doncs es van instal·lar ascensor en 8 finques més. Aquests ascensors es van instal·lar en els patis de ventilació dels edificis, i en 4 d'aquestes finques va caldre fer modificacions constructives per resituar els safrejos, però que no van suposar tampoc una disminució de la superfície de safrejos, de manera que els habitatges no van quedar tampoc afectats. També es van millorar els accessos a les cobertes pel seu manteniment, ampliant els forats que hi havia de sortida a coberta, instal·lant escales desplegables i fent la construcció de badalots a la sortida. Es van rehabilitar les cobertes fent cobertes invertides. Es van rehabilitar també els patis de llums, reparant fissures, substituint escopidors de les finestres que estaven en mal estat i pintant les façanes dels patis. A les façanes, doncs, es van reparar les fissures, les lloses de balcó i les baranes que estaven en mal estat. Es va fer reforç estructural en 4 edificis que estaven afectats per aluminosis, i es van renovar les instal·lacions comunitàries tant d'aigua, electricitat i sanejament, intervenint també en els quadres de comptadors, en molts casos, i en el sistema de sanejament creant registres, que molts edificis no tenien registres per poder accedir al sistema de sanejament i poder mantenir-ho en condicions. La rehabilitació energètica de l'envoltant dels edificis va consistir en millorar l'aïllament tèrmic a façanes amb la incorporació per l'exterior de plaques de poliestirè expandint de 6 cm de gruix, i a les cobertes es va incorporar plaques de poliestirè extruït de 8 cm de gruix, de manera que es complia amb el codi tècnic de l'edificació. A nivell econòmic, el cost mig de les obres va resultar finalment de 237.764 euros per edifici rehabilitat i de 97.494 per ascensor instal·lat. La incorporació d'aïllament tèrmic a façanes i cobertes va suposar un 25% del cost total de les obres de rehabilitació, tenint en compte en aquest percentatge el sistema d'aïllament i l'acabant de monocop a façanes, no la bastida, perquè igualment les bastides haurien estat necessàries per reparar les fissures, i a coberta el sistema d'aïllament, la membrana d'impermeabilització i l'acabat de graves. El cost de les obres i de tot el procés es va subvencionar en un 74%, de manera que la contribució dels propietaris va ser d'un 26%,
i aquest 74% que subvencionava l'administració i que incluïa la gestió, honoraris tècnics, ajust a les diagnosis i execució d'obres, es va quedar repartit entre un 55% que va assumir Pla de Barris, repartit en 50% entre Ajuntament i 50% entre Generalitat, i un 45% assumit pel Departament de Medi Ambient i Habitatge de la Generalitat de Catalunya a través dels ajuts a la rehabilitació en les convocatòries que s'obrien anualment. Bueno, fins aquí la meva exposició. Ara donaré pas al... Em faltava una. A veure, per tal d'avaluar la incidència d'aquesta col·locació d'aïllament a façanes i cobertes, l'Ajuntament va encarregar a l'IMAT la realització d'un projecte que permetés, amb el qual es van monitoritzar una sèrie d'habitatges, i d'aquesta manera es va poder valorar quin havia estat l'efecte d'aquest aïllament a nivell de consum energètic i també de millora en el confort dels habitatges. Per això es va signar dos convenis, un amb l'ICAEN, que va subvencionar el 50% del projecte, i un altre amb l'IMAT, que va redactar l'estudi, va realitzar l'estudi i a més va subvencionar el 50% restant. Bueno, i ara sí, aquí acabo la meva exposició i a continuació doncs, a Ferran Bermejo, que és qui va dirigir aquest estudi de millores d'avaluació de les millores energètiques dels edificis rehabilitats, us explicarà el projecte que van realitzar. Bé, bona tarda. Abans la Núria, quan ha fet la presentació, ha posat el llistó molt alt perquè ha dit que això era una actuació exemplar. Jo trauria l'exemplar i diria que és un exemple d'una cosa que hem fet i que ens ha permès aprendre què no hem de fer, sobretot. I m'avanço una mica a les conclusions finals, ara que està de moda això dels spoilers, i us dic que al llarg de lo que us aniré explicant anireu entreveient coses que apunten en la direcció d'evitar errors de plantejament d'algunes intervencions en edificis per intentar després optimitzar en el futur altres intervencions. He de dir que això es va fer a l'any 2009-2010. Per tant, ha passat un cert temps i el temps passa molt de pressa, i coses que el 2009-2010 ens semblaven prou interessants amb la perspectiva d'aquests 4 anys que han passat, ara ja es veuen inclús una mica antigues, i és que els temes energètics estan avançant molt de pressa. I només cal recordar que fa 8 anys, no fa més de 8 anys, gairebé ningú pensava en energia, i sortia el Codi Tècnic plantejant uns increments de gruixos d'aïllaments i unes coses que ens deien que ens servirien per estalviar energia, i déu-n'hi-do el recorregut que hem fet en aquests pocs anys, no? S'ha de dir que amb poca incidència en el parc edificat, perquè ens ha enganxat la crisi pel mig, i no sé si la culpa de la crisi va ser del CDE, no? Culpable de tot, però va coincidir. Per tant, tenim pocs exemples. He tingut l'oportunitat de treballar amb mitja dotzena de projectes similars als que veureu avui, alguns amb obra nova, altres amb rehabilitació, en els que hem fet exercicis semblants. Avui ens concentrarem en un de rehabilitació.
Voldria aclarir alguna petita cosa perquè no hi hagi confusions, i és que aquest és un treball que va fer l'IMAT, Centre Tecnològic de la Construcció, en aquella època, el qual jo dirigia i per la qual cosa vaig dirigir aquest treball, i avui us el vinc a presentar com a director d'aquest projecte, tot i que ja no estic a l'IMAT, sinó que estic a l'ITEC. Dic per aclarir una mica representacions i institucions pel mig. Bé, comencem a veure una mica aquest tema. Hi ha algunes imatges que, o temes que ja ha explicat la Marta i per tant els dono per sabuts. Com us deia, vam treballar el 2008-2009-2009-2010, és a dir, l'any abans de la rehabilitació i l'any posterior a la rehabilitació. Vam poder mesurar dos hiverns, el d'abans i el de després. I vam estudiar concretament 12 habitatges repartits en 4 edificis. Aquest barri, tal com heu vist, no sé si ha sortit aquesta dada, però de fet no s'han rehabilitat tots els edificis. S'ha intervingut amb uns quants, per diferents problemes, diguem-ne, econòmics, administratius, de gestió, etc., però al final no tots els edificis del barri han estat rehabilitats. En aquest moment que vam intervenir nosaltres, es feien els 4 primers edificis, que eren les comunitats que havien, diguem-ne, els més espavilats, que havien ràpidament entrat en el sistema que ha explicat la Marta fa un moment. Bé, unes fotografies, altra vegada, que ja heu vist, per situar una mica el lloc. Ah, sí, es veu el mouse, oi? Sí, val. Ara veureu amb una imatge la situació dels edificis, és a dir, aquests que veieu amb una taca de color són els 4 edificis objecte del nostre estudi. Una imatge general de la tipologia d'edificació, perquè veieu una mica l'ambient que es respirava en el barri en aquell moment, a nivell arquitectònic. Una edificació d'una qualitat mitja-baixa, i sóc generós dient la paraula mitja, però una edificació molt justeta d'una època en què es construïa amb molt, molt pocs requeriments. La planta tipus que heu vist abans, amb uns patis interiors. Un altre cas d'una altra planta tipus, amb un edifici amb una forma una mica més irregular, adaptant-se al solar, amb 5 habitatges, també amb els seus patis interiors. I un llistat dels habitatges monitorats, amb algunes dades bàsiques. Aquí va haver un treball de selecció de quins eren els habitatges candidats a ser monitorats abans i després de la rehabilitació. Vam haver de filtrar en funció de diferents criteris. Per exemple, volíem tenir habitatges sota coberta, però també en volíem tenir en plantes intermitges o també en plantes baixes, una mica de variació. També és cert que necessitàvem habitatges que tinguessin un sistema de calefacció mesurable, és a dir, una caldera amb uns radiadors normals i corrents, perquè clar, els habitatges que estaven sense calefacció, que n'hi havien, o que tenien simplement algun calefactor endollat per alguna habitació, no eren uns candidats òptims a poder avaluar quin era el seu consum energètic. Després d'aplicar diferents filtres d'aquest estil i de també veure la proactivitat de l'usuari, perquè si l'usuari ja no estava per la labor ja podien plegar. Doncs al final són una sèrie de condicionants que van acabar determinant aquesta mostra d'uns 12 habitatges amb la situació que esteu veient aquí, i amb els pisos també i orientacions que consten a la taula. D'aquest projecte he de dir que tenim, com us podeu imaginar, després de 2 anys treballant-hi, un munt d'informació, dades, taules, etc. I aquí, per la brevetat de l'exposició, jo gairebé us faig unes pinzellades, tot i que si algú té molt d'interès en conèixer les tripes de la feina, doncs li podríem facilitar alguna informació més ampliada. Aquí tenim les característiques de l'aïllament que es va posar, que ja s'han repetit abans, però potser el curiós seria que veiéssiu les cales que es van fer, quina era la solució constructiva que tenien aquests edificis. Fixeu-vos la façana, per exemple, d'aquest edifici del carrer Ribera 9. Una façana de 18,5 centímetres de gruix, façana principal, formada per, a l'interior, un enguixat, un bloc de formigó de 15,
i a sobre un arrebossat, i s'ha acabat. Això és la façana, no hi havia res més. A la coberta doncs, veieu una mica també la composició, una coberta que estava comptant forjat una mica més de 30 centímetres, que tenia un enguixat des de dins cap a fora, un enguixat, un forjat, la formació de pendents amb el morter clàssic, una tela asfàltica, hi havia algú d'aïllament tèrmic, curiosament, una nova tela asfàltica, és a dir, aquí hi havia diferents capes perquè era un edifici en el que s'havien fet diverses intervencions amb el pas del temps. Bé, ens vam plantejar un monitoratge relativament simple, que en aquella època doncs, ja ens va semblar que era suficient, potser si això ho repetíssim ara faríem altres coses. Bàsicament vam col·locar en els habitatges uns aparells com aquests que veieu a dalt a la dreta, que diu datalògers de temperatura i humitat, que són uns petits aparells que els hem utilitzat moltíssim i que ens han donat un resultat fantàstic. Són termohigròmetres, tenen una facilitat d'operació tremenda, ho resisteixen tot i no venc aparells d'aquests, però us he de dir que ens han donat molt bon resultat i que ens permetien recopilar dades programant-los amb la forma que nosaltres ens estiméssim oportuna. De fet, aquí el que fèiem era recopilar una lectura per minut i de cada minut l'aparell ens fa la mitja de cada 5 minuts i finalment la dada que ens importa és aquesta mitja de cada 5 minuts per no tenir milers i milers de dades. És un nivell de mesura suficientment acurat per aquest tipus de treball. A sota del termòmetre veieu un comptador tèrmic, un comptador tèrmic que en el fons és el que anomenem un cabalímetre que es posa en la instal·lació, la caldera de calefacció i que controla o mesura l'aigua calenta que surt de la caldera i després la que entra altra vegada amb el circuit de retorn. Llavors, per la diferència de temperatura d'entrada i sortida i el volum d'aigua que passa, es pot arribar a deduir l'energia que estem entrant en calefacció a l'edifici. Això és el que utilitzàvem. I després, dels termohigròmetres, en teníem normalment tres per habitatge. Estàvem mesurant sempre un a la sala principal de l'habitatge i a dues habitacions, l'habitació principal i una secundària. I després, per contrastar totes les dades, teníem instal·lada una estació meteorològica completa en la coberta d'un dels edificis per tenir dades reals d'aquell emplaçament. Les vam contrastar amb una estació meteorològica propera, que si no ara recordo malament sembla que era Cerdanyola. Hi havia un petit desfase, però era bastant similar. Vam elaborar també, tot i que no ho llegireu, però és simplement gairebé un recordatori, vam elaborar unes enquestes en tots els usuaris en la qual els hi vam fer una sèrie de preguntes per intentar modelitzar de quina manera ells utilitzaven l'habitatge, quants ocupants eren, durant el dia, en quines estones estaven, si l'habitatge estava desocupat una franja del dia o sempre hi havia algú, quins hàbits tenien de ventilació, com regulaven la calefacció, si tocaven el termostat o apagaven la caldera o de quina manera es regulaven ells mateixos, no? Com ventilaven, quants cops diríem feien servir les dutxes amb aigua calenta, etc. No? Bé, aquest tipus de coses es van anar una mica esbrinant per veure quin era el perfil d'ús dels habitatges, que òbviament, com és natural, ens va donar una variabilitat altíssima, és a dir, no hi havia cap tipus de comportament homogeni, almenys amb els 12 habitatges que vam tenir ocasió d'estudiar. Bé, aquests eren una mica els plantejaments generals. Llavors, anem a mirar alguns resultats, simplement pinzellades, no? Per exemple, doncs, aquest tipus de gràfiques que, com us deien, tenim un munt, són unes gràfiques que ara jo en passaré poques, però que venen a reflectir en l'eix horitzontal. Tenim les dates de calendari, de mesura, en aquest cas representen una setmana. En l'eix vertical de l'esquerra veiem les temperatures i en l'eix vertical de la dreta tenim les dades de l'energia tèrmica en quilowatts hora. I a partir d'aquí podem anar fent anàlisis. Temes de confort. Evidentment les condicions interiors dels habitatges eren absolutament dispars i el que sempre es constatava és que la gran majoria de casos tenien un disconfort importantíssim.
amb temperatures a l'interior de l'habitatge relativament baixes, a vegades inclús amb calefacció. Aquí, per exemple, la que hem portat de mostra és una gràfica en la que la línia blava inferior més puntejada correspon a la temperatura registrada per l'estació meteorològica, que, com veieu, oscil·la entre els 0 graus a l'inici i algun dia que hem pujat fins de l'ordre dels 17-18 graus en el punt més alt. És a dir, hi ha una oscil·lació tèrmica important. Si ens hi fiquéssim dia per dia, veuríem que l'oscil·lació tèrmica està al voltant dels 10 graus a l'hivern, aproximadament. En les corbes de dalt de colors, que n'hi ha 3, són realment les corbes de temperatura a l'interior d'un habitatge. En aquest habitatge, el que aquí esteu veient d'alguna forma, amb aquests pics que van pujant, és realment quan la calefacció està funcionant. La calefacció funciona en períodes molt curts, com es pot veure, perquè puja relativament ràpid la temperatura, però durant molt poca estona, i després torna a baixar i va a buscar aquesta línia horitzontal que es veu bastant marcada en algun cas, que se situa, si us hi fixeu, al voltant dels 15 graus. És a dir, la meitat d'aquesta gràfica, veieu aquest tram llarg de temperatura, està al voltant dels 15 graus. I realment les temperatures més de confort properes als 19-20 graus, tot i que jo soc una mica crític amb els 19-20 graus, em sembla que el confort està un palet més amunt, però bueno, matem que els 19-20 graus siguessin acceptables, veieu que realment molt poca estona estan els 19-20 graus. Bé, això queda reflectit amb les barres gruixudes que veieu a sota, aquestes barres de color verd, són els quilowatts hora que s'han consumit per aconseguir aquest comportament tèrmic a l'interior de l'habitatge. Bé, com us deia, els usuaris tenen comportaments molt diferents i en general utilitzen molt poc la calefacció, la qual cosa dificulta aquest tipus d'estudis, perquè evidentment si no consumim res som el colmo de l'eficiència energètica, no? Clar, tenim una demanda altíssima i el consum baixíssim, o sigui, una bomba, però clar, això no hi ha confort, per tant no és viable treballar amb aquests paràmetres. I justament aquí aprofito per dir-vos que en aquestes dues gràfiques que he portat, fixeu-vos la diferència de comportament de l'usuari, no? La gràfica de sota correspon a un usuari dels que utilitzen la calefacció i que a més fixa el termostat a una temperatura i d'allà no el belluga. Això produeix que la gràfica de temperatures de l'espai interior de la casa, com veieu les tres corbes que estan agrupades a dalt, va oscil·lant dintre d'una franja que aquí sí consideraríem de confort, és a dir, 19 graus en el punt més baix i aproximadament sobre els 22-23 en el més alt. Aquí jo penso que sí que podem parlar ja més aviat d'un confort a l'interior de l'habitatge. I aquestes pujades i baixades que va fent corresponen, òbviament, al cicle dia-nit. Si aquí traçéssim unes verticals en les puntes més altes, ens adonaríem que quan la punta comença a baixar és el moment en què arriba la nit i hi ha menys necessitat de calefacció, però el comportament és bastant més homogeni. Evidentment, això, algú podria dir, clar, però em costa més diners. Home, sí, però és que el senyor de dalt gasta molt poc, però té molt poc confort. Per tant, hem de comparar bé les coses. Aquesta és una gràfica similar, més ampliada, en la qual veiem un altre comportament curiós d'usuari, no? Veieu la gràfica de temperatura externa baixa amb línia blava i després és evident que aquí hi ha algú que encén i apaga la calefacció. Aquí no hi ha termostat. Aquí directament anem a encendre i apagar la caldera. L'encenem una estoneta en un moment, per exemple, aquí, fixeu-vos, si es veu el mouse meu, sí, aquí estem al voltant de les 7 de la tarda, és a dir, arriben a casa, estem a 17 graus, ui, fa fred, engeguem la caldera, en mitja hora, una hora, pugem als 21 aproximadament i tanquem. I a partir d'aquí, bueno, quan ens anem a dormir, a les 12 de la nit, tenim la casa gairebé tal com l'havíem trobat a l'arribar. I aquest és el comportament que veieu, es va repetint gairebé diàriament. Sempre hi ha alguna excepció, alguna diferència, però va per aquí. Un altre cas, encara més agreujat del que dèiem abans, és a dir, aquí pràcticament han posat la calefacció 3 dies de la setmana. I veieu que quan no hi ha calefacció,
la temperatura de l'habitatge tendeix a situar-se en aquests 16 graus, més o menys. Hem de pensar que, a més, hi ha una pregunta interessant que us podríeu fer, que és, si no hi ha calefacció, com és que és tan homogènia la temperatura al llarg del dia? La resposta és que l'habitatge no té insolació. El no tenir insolació i estar gairebé en ombra sempre fa que no entri radiació per finestres i, per tant, es mantingui amb aquesta gairebé horitzontal el comportament de les temperatures. Un altre cas, aquest és un cas en el que ja no hi ha calefacció. Aquí no s'utilitza per res la calefacció i aquest és un cas que nosaltres, en l'argot, els anomenem els casos de free evolution, és a dir, deixem l'habitatge lliure i que funcioni com la climatologia li mani. I aquest és el resultat, és a dir, veieu les temperatures externes amb la línia blava com van pujant i baixant i com queden en l'interior de l'habitatge, sempre en aquesta franja dels 15, 16, 17 graus. I quan hi ha una incidència que surt d'aquesta tònica és perquè o bé s'ha obert una finestra i s'ha ventilat o en algun moment ha estat més tancat de lo normal. Bé, aquest és un altre tipus d'anàlisi en el qual és una gràfica que a nosaltres ens dona una informació curiosa i us l'explico. Tenim un eix vertical a la dreta, a l'esquerra, perdó, en el que veieu les temperatures, des de menys 10 fins a 35. Hem marcat amb groc dues línies que marquen un rang de confort bo, diguem-ne, dels 21 als 23 o fins i tot 24 graus. I llavors el que hem fet és que a sota on veieu que posa 0, 0, 2, 0, 3, 0, 4, són cadascun dels habitatges. I el dibuixet, la ratlla vertical amb aquests símbols que veieu sobre cada habitatge, venen a representar, segons la llegenda, les temperatures màximes de l'hivern, les mínimes i les mitjanes. I a més hem posat els dos hiverns junts, amb la qual cosa podem analitzar-ho de la següent manera. Si, per exemple, ens fixem en l'habitatge 03, podeu veure com els valors més alts, que corresponen al rom, que està absolutament superposat, el groc amb el vermell, correspon a la temperatura màxima del primer hivern i del segon hivern. La temperatura màxima aconseguida en aquest habitatge, primer hivern i segon hivern, és aquesta. És a dir, en algun moment van arribar els 25 graus. A l'inversa, els triangles blaus de sota, n'hi ha un de clar i un de fosc, superposats en els dos hiverns, van arribar a un mínim a dins de casa del voltant dels 13-14 graus. I ens queden les taques verdes, que són les temperatures mitjanes aconseguides a l'interior, al llarg de l'hivern. Doncs veieu, les temperatures mitjanes se situen al voltant dels 17, 18, 19 graus. Una taca és un punt gros, però clarament per sota dels 20 graus. Ara, si us hi fixeu en el conjunt, ara que ja veieu aquesta idea, fixeu-vos en les taques verdes. Les temperatures mitjanes en els habitatges són, en general, bastant baixes, en tots els casos. Finalment, hi ha una columna que posa WS, cap al final, que és la columna que correspon a l'estació meteorològica. Està abreviat el Weather Station, i llavors aquesta veieu clarament quins han sigut els valors mitjans exteriors dels dos hiverns, els màxims i els mínims. I aquí ja us anuncio una cosa que també veurem al final, o d'aquí pocs minuts, que és que el segon hivern va ser més fred que el primer. Fantàstic per un treball de monitorització d'abans i després de la rehabilitació, perquè resulta que acabo de rehabilitar i aïllar-me i el segon hivern que vull veure que he guanyat, resulta que va i fa més fred. I què passa quan fa més fred? Que intentes consumir més. Amb la qual cosa t'han ensorrat. Literalment. Bé, ho anuncio perquè aneu veient coses que passen quan es fan aquests treballs. Podem fer una anàlisi similar, encara que potser anirà una mica més ràpid, en relació a la humitat relativa interior dels habitatges. Aquest és una anàlisi similar en què les corbes que esteu veient són d'humitat relativa. I l'eix on teníem la temperatura, ara l'hem substituït per un eix d'humitat relativa. La línia de punts blava és la humitat relativa exterior,
i les altres tres corbes són la humitat relativa interior en els habitatges que estem monitorant. Què podem veure aquí? Bueno, l'efecte de la ventilació. Els usuaris de l'habitatge de baix ventilen absolutament i, per tant, la humitat que tenen a l'exterior la tenen a l'interior. El comportament és pràcticament paral·lel. En canvi, els usuaris de la gràfica de dalt ventilen poc, dic poc, vull dir en relació a l'anterior, no vull dir que sigui insuficient, ventilen poc, aconsegueixen mantenir la humitat relativa de l'habitatge entre els 40, 50, 60% d'humitat, que seria una humitat relativa que donaríem per bona, mentre que a l'exterior tenim una fluctuació d'humitats important, que va des del 90 i pico i per sobre dels 50, és a dir, tenim molta humitat exterior i a dintre estem relativament bé. En canvi, l'altre habitatge és disconfort també, no només amb temperatura, sinó també amb humitat, perquè resulta que estan a l'interior amb humitats relatives que oscil·len entre el 60 i el 80 i pico per cent. Independentment de que siguin sales d'estar o habitacions. Per tant, disconfort. Una gràfica de consum de calefacció, on podeu veure el que us deia. El segon hivern, en el qual teníem rehabilitats 4 habitatges, que són les files que van de l'1 al 4, resulta que d'aquests 4 només n'hi ha un, el primer justament, que ha consumit una mica menys. Els altres tots han consumit més, i bastant més. I això que estaven rehabilitats. Per tant, una mica un pal, no?, per l'estudi, no? Volíeu comprovar una cosa, doncs mira, doncs no. És un problema. Termografies, també en van fer. Us volia mostrar aquestes termografies que estan fetes amb una càmera de les que permeten tenir simultàniament la imatge termogràfica i la imatge real. Aquí veieu dos grups d'imatges, la columna de l'esquerra i la de la dreta, a la part superior veieu la imatge termogràfica i a la part inferior la real. Això està fet en unes condicions en què la temperatura ambient exterior eren de l'ordre dels 7 graus aproximadament, això era un mes de febrer, i la temperatura interior voltava aproximadament els 17 graus, per tant teníem un salt tèrmic del voltant de 10 graus interior-exterior. Bé, les imatges parlen per si soles, veieu els ponts tèrmics de les finestres en la imatge de l'esquerra, claríssimes. I per altra banda, en la imatge de la dreta, aquí és molt curiós, fixeu-vos els ampits de les finestres. Aquí tenien la solució que abans heu vist, que només tenien la paret de bloc, un enguixat a dintre i un arrebossat a fora. Què passava? Que al darrere d'aquesta paret de bloc, aquesta taca blanca potent que veieu, que hi havia el radiador, que estava escalfant el carrer d'una manera fantàstica. O sigui, pèrdua energètica absoluta. Un altre exemple termogràfic on es veuen aquí bàsicament l'efecte que fan els fronts de forjat. Penseu que a la columna de la dreta estem veient les llosanes de balcons i veiem com els cantells de forjats, que estan en color més blanc, vol dir que són els punts més calents. Per tant, pèrdua d'energia altra vegada. Bé. Arribat en aquest panorama, vam haver de fer allò plan B, allò que volíem demostrar, que la rehabilitació havia sigut fantàstica, no donava. Doncs vam haver de recórrer al món de les simulacions i aquest tipus d'eines que ens permetessin posar tots els habitatges en unes condicions iguals i a partir d'aquí treure'n conclusions, perquè ja es veia que el treball de camp no havia donat la informació que necessitàvem per fer-ho. I llavors vam agafar i vam començar a fer unes simulacions agafant com a criteris bàsics la zona climàtica que ens pertocava, unes temperatures de consigna que la majoria deveu conèixer i una ventilació que vam considerar que era d'una renovació ara. A partir d'aquesta anàlisi vam aconseguir fer una simulació de l'estat inicial dels 12 habitatges i de l'estat final, veient quins havien sigut els comportaments energètics d'aquests habitatges. I els resultats als que vam arribar, ara no m'entretindré a comentar molts números, però sobretot us demanaria que miréssiu l'última columna, la de la dreta, on estem veient
els estalvis en calefacció que s'obtenien en els habitatges. La mitjana ens dona un 14%, però tenim valors que van des del 7 fins al 28. Per tant, diríem que després d'una operació de rehabilitació de façanes amb els gruixos d'aïllament que heu vist, home, no són uns resultats brillants. Hi ha un estalvi, evidentment, però no és un resultat brillant. Vam fer una hipòtesi, que és agafar els habitatges de sota coberta i suposar que la coberta s'havia fet un aïllament potent, perquè hi havia un cas d'uns habitatges en què no s'havia fet l'aïllament de coberta i ens donava el que heu vist aquí, en el gràfic anterior, que l'he tornat a repetir ara. Però ens adonem que amb la rehabilitació actual, per exemple, aquests habitatges que aquí estan qualificats com el número 8 i número 9, el carrer Conca, tenien uns estalvis de calefacció del 9 i del 12%. Si haguéssim aïllat la coberta en aquests habitatges, el terrat que tenien a sobre, haguéssim passat a uns estalvis d'un 43 o un 45%. Per tant, això ens dona una primera nota d'avís de cuidado, compte quan rehabilitem, no ens deixem de posar aïllament en els llocs on ens pot fer més falta. Hi ha alguna dada que em sembla que amb tot el que m'ha explicat fins ara no deu haver quedat prou clara i que ara la poso sobre la taula, i és que en aquests edificis no es va aïllar tot l'envolupant, es va aïllar les façanes principals, es van deixar per aïllar els patis interiors. Els patis interiors no es van aïllar, simplement es va fer una rehabilitació d'esquerda, etcètera, i es van pintar, però no es van rehabilitar. I aquí hi ha també una mancança important, perquè clar, tenim uns habitatges que donen una façana i a pati interior, i resulta que només intervenim en la façana principal. Per tant, ens porta aquests resultats no molt alts. El mateix podem veure, fixeu-vos, aquí vam fer l'anàlisi amb refrigeració, tot i que no era objectiu del treball, però fixeu-vos que quan aïllem la coberta, l'última columna, l'òlava, fixeu-vos el salt de l'estalvi amb refrigeració que suposaria, en cas que aquests edificis tinguessin una instal·lació de refrigeració, clar, el salt que suposaria aïllar la coberta. Bé, algun altre estudi que vam fer per mirar la sensibilitat a l'estalvi energètic va ser el que es veu en aquesta taula. Vam suposar una millora 1, que era suposar que en aquests edificis s'havia aïllat les parets que donen a patis interiors, el que us acabo de dir que no s'havia fet. Anem a suposar que ho fem. I una millora 2, que era, a més d'aïllar els patis, a més hem de canviar les finestres. ¿Vale? Perquè aquesta és l'altra cosa que us tenia reservada. A les façanes principals es va aïllar la façana, les parts opaques, però les fusteries no es van tocar. Hi havia fusteries d'alumini simples i vidres senzills, vidres de 4 mil·límetres. Per tant, tot aquest panorama, us el vaig dosificant perquè aneu veient que aquí es va fer una intervenció d'un cert nivell, però que va deixar de banda altres coses, per les raons que jo ara no m'hi posaré. Em fixo en l'aspecte tècnic de què s'ha fet aquí. I anem a analitzar com es comporta l'edifici quan li apliquem aquests diferents escenaris. Fixeu-vos, la primera franja, la que diu aquí la rehabilitació feta o prevista en alguns casos, doncs hi ha els valors d'estalvi que ja hem vist. Aquí vam analitzar només alguns habitatges. Després aïllem els patis de ventilació només. Fixeu-vos com pugen els valors. No està mal. No està mal. I pensem que els patis interiors, en comparació amb la façana principal, la seva superfície és molt més petita. Què passa? Que aquí veiem clarament la repercussió que té una façana de pati interior, que a més, aquest és un mal endèmic del país, històricament, no sé per què, però les façanes dels patis interiors es feien més primes que les principals, no sé, duria fer menys fred en els patis. No? Doncs, bueno, evidentment això no pot ser. I el tercer escenari és el cas en el que afegim a més els substituts de finestres. I aquí ja anem a uns valors més presentables. Estem parlant d'estalvis del 44, 45, 53... Bueno, no està mal, ja afirmaríem. Bé. I després vam fer un altre exercici, no sé com vaig de temps,
Deu anar fatal, no hi ha? Sí? Bé. Vam fer un exercici més que va ser, com heu vist, les simulacions que hem fet fins ara, els que us he ensenyat, no he dit que estaven fetes amb un programa de simulació en règim dinàmic, amb un transis concretament, i vam fer l'exercici d'aplicar-hi condicionants, com heu vist, de codi tècnic. Aquí el que vam fer va ser un exercici d'agafar i dir: no agafem la taula de temperatures de codi tècnic, temperatures externes, vull dir, sabeu que el codi tècnic està vinculat a unes dades climàtiques que són les que utilitzen els seus programes, i aquí el que vam fer va ser substituir aquestes taules per les taules nostres pròpies de comportament meteorològic recollides durant els dies de l'assaig. I vam treballar amb aquestes dades. I llavors vam intentar veure què passava en cada habitatge quan treballàvem en una simulació no basada en condicions de codi tècnic, sinó en condicions de climatologia real, i anant a buscar les condicions de confort o de temperatura obtingudes en els habitatges, no les de consigna de codi tècnic, també. Per tant, ho fèiem a mida de cada un dels habitatges. I aquesta simulació la volíem comparar amb el consum realment que havíem detectat que tenia l'edifici, i veure com s'ajustava aquesta manera de simular amb la realitat. Vam provar els dos hiverns, el d'abans de rehabilitar i el de després de rehabilitar, amb 4 habitatges. I en la part superior, veieu, aquí posa hivern 1, període calefactat, això era al voltant d'uns 100 dies de mesures, aproximadament, 100 dies d'hivern, vam fer aquest exercici. I, novament, per no perdre'ns en molts números, concentreu-vos en les dues línies marcades en color, que ens donen els quilowatts hora dia que han requerit aquests habitatges segons la simulació adaptada a les condicions reals i el real. Hi ha una distància. Hi ha una distància deguda a molts condicionants que afecten a les simulacions. I després vam repetir l'exercici amb l'altre cas, quan ja havíem rehabilitat. I què veiem? És potser un estudi una mica ja més dens de veure, però ens ve a dir que com més gradient de temperatura tenim en els habitatges, és a dir, diferència de temperatura interior i temperatura exterior, el qual s'aconsegueix quan hi ha aïllament, o com més aïllament, més gradient, més tendeix a ajustar-se la simulació amb la realitat. Una tendència que s'observa aquí. És a dir, en el primer cas, veieu, les diferències són notables entre la simulació i la realitat. En canvi, en el segon cas, s'ha anat ajustant. No hem aconseguit equilibrar-los, que no era l'objectiu, és el que dona, aquí no hi ha cap trampa, però tendeix a tenir aquest efecte. I, per altra banda, l'altre efecte és que també s'ajusta més la simulació quan la temperatura que s'aconsegueix a l'interior està més propera al confort. És a dir, hi ha consum. Si no hi ha consum, fixeu-vos en l'habitatge 4, al final de tot. Clar, aquest habitatge, segueix havent-hi bastanta diferència en aquest cas final. Però és que la temperatura mitjana que han aconseguit a l'interior és la més baixa de tots, 17,9. En canvi, contra més temperatura mitjana han aconseguit a l'interior, més tendeixen a ajustar-se les simulacions i la realitat. Estem parlant de tendències, però jo crec que és interessant que veiem com juguem amb les simulacions, que a vegades ens tornem bojos entrant dades en programes i màquines i coses i tenim uns resultats i ens els creiem i avall. I val la pena que analitzem com es comporten les simulacions. Bé, no em vull entretenir gaire més perquè se m'acaben els minuts. Vull anar a les conclusions molt ràpidament, encara que hem anat sortint coses. El comportament dels usuaris és determinant. Hem vist poc ús de calefacció i problemes importants de confort. Manca, òbviament, en aquests edificis de dissenys bioclimàtics, mala qualitat tèrmica dels tancaments, una demanda elevada de calefacció si volem tenir condicions de confort. Veiem que les demandes mitjanes teòriques de calefacció abans i després de rehabilitar estan en aquest entorn, abans de rehabilitar 164, després 142 kWh metro quadrat any. Les rehabilitacions realitzades suposaven un 14% d'estalvi només,
i el consum mesurat de calefacció és absolutament dispers perquè oscil·lava entre els 10 i els 90 kWh metro quadrat any. Els 10 no vol dir que siguin molt eficients, és que en feien servir molt poca de calefacció. Per tant, el marge de millora que ens queda en aquests edificis, tot i la intervenció feta, és molt ampli. I aquí, per anar acabant, un petit gràfic que ens mostra aquests diferents escenaris. Jo crec que aquest és bastant interessant. Estem veient que si traslladéssim a nivell de tot el barri que heu vist, de totes aquestes escales, els 2.000 habitants, els criteris que hem aplicat aquí, veuríem que l'estat inicial suposava aquests consums que estan per sobre dels 650.000 kWh any, però si actuéssim fent una rehabilitació com la que es va fer, només amb les façanes i la part opaca, etc., estalviaríem un 14%. Si l'haguéssim fet, a més dels patis, haguéssim arribat a estalviar un 26%, i si a més haguéssim fet les fusteries, hauríem estalviat un 44%. Que a nivell de megawatts hora any veieu els números que podien donar d'estalvi. Per tant, hi ha un gran potencial de millora. Per tant, i ja per acabar, recomanacions últimes. Quan s'han de fer monitoratges, si es vol fer un monitoratge sèrio, s'ha de fer llarg. Un monitoratge de l'any després i l'any posterior, a veure, serveix com a exercici i en podem treure lliçons, com hem vist. Però si ho volem fer per treure unes dades reals de comportament d'edificis i d'aquí extreure'n conclusions que ens ajudin a millorar tècnicament, no es poden fer monitoritzacions de 2 anys. S'han de fer a llarg termini, amb sistemes econòmics, ben programats, però de llarg recorregut. Perquè si no, ens trobem amb dades irregulars i amb l'efecte que no podem dominar de que el segon hivern resulta que és més fred que el primer. Vaja, home, això en un període més llarg podem trobar una relació més acurada. S'han d'aïllar cobertes, s'han d'aïllar patis de ventilació, s'han de tractar els ponts tèrmics, s'han de substituir finestres, això està clar. I l'última de totes les conclusions, i amb això jo crec que amb la Marta estarem d'acord que tot aquest projecte va suposar un esforç, diguem-ne, ja no tècnic, sinó d'interlocució social amb els veïns, en les visites, de convèncer-los, d'explicar-li què carai era aquella capseta que li penjàvem a la paret i de per què hi anàvem cada mes a buscar les dades. És a dir, hi ha un muntatge tremendo, i després també administratiu, molt important, perquè es gastin una quantitat important de diners que al final et quedes amb la sensació que potser podíem haver fet alguna cosa més. Ja que has fet tot aquest esforç, potser posant alguna cosa més de pressupost, haguéssim arribat a trobar uns estalvis 3 vegades o 4 vegades els que hem aconseguit amb tota la feina que hem fet. I aquí val la pena posar en verdadera magnitud aquests valors, no? És a dir, amb aquests diners, aquest muntant de diners que ens ha dit la Marta abans, s'ha aconseguit això, quan sabem que hi havia un potencial de millora que ens hagués permès fàcilment triplicar o quadruplicar aquest estalvi amb energia, què hagués suposat amb diners arribar a obtenir aquest estalvi tan important? Segur que no 3 vegades o 4, segur. Molt poc més increment. Però és un tema que deixo una mica per la reflexió. Res més, gràcies. Moltes gràcies. Ara tenim una petita pausa d'uns 15 minuts, no molt més, perquè aquest xicot s'ha allargat una mica i ara ens canalitzarem nosaltres. Gracias.
Gràcies.
Bona tarda, sisplau. A tots els que esteu allà fora, aneu entrant, per favor, que anem una mica retreçats d'horari.
Sí? Bé, si us plau, sí. Bé, després el que ens han explicat d'aquest exercici, aquest exemple concret de rehabilitació d'aquest edifici, és clar, la conclusió que arribava el ponent d'abans, és evident que es podria haver fet moltíssim més amb clau d'energia. Hem de pensar també que el que s'ha fet era en clau general, ens han parlat d'estructures, de baranes, de cobertes, de façanes, de tot, no? I si més no, penso que com a mínim si van posar aïllament devien guanyar amb condensacions i coses d'aquestes. Bé, pel que fa al que vull explicar jo, i pel que jo penso que val la pena que fem una reflexió de, en el moment que estem, quins mitjans tenim, quines reflexions hauríem de fer i cap a on estratègicament hauríem d'anar. I més des d'un punt de vista tècnic, al final són la part que representem els arquitectes. No? Bé, jo voldria fer una reflexió en general sobre criteris de sostenibilitat en l'edificació. Evidentment és un marc fonamental per no oblidar-nos d'on ens posicionem. És a dir, i aniré ràpid amb aquesta introducció per anar més de cara a barraca de tema de rehabilitació. Bé, és evident que hem de... per fer una arquitectura sostenible i, per tant, per posicionar-nos. En aquest sentit, hem de tenir l'atenció als materials i l'utilització dels recursos naturals, ho sabem de sempre, construir edificis en la mínima demanda energètica, l'eficiència energètica de les instal·lacions, la incorporació de renovables, el bon ús i manteniment. Aquest és el decàleg que ara el desenvoluparem. Cal pensar també en un tema que és el cicle de vida. Cicle de vida són coses que tots n'hem sentit a parlar molt, però cal posicionar-nos moltíssim. És a dir, jo fa 15 anys endarrere, quan fèiem edificis amb plaques solars que no eren obligatòries en lloc i posàvem aïllaments que no eren obligatoris, jo els clavava aquest rotllo en el Consell d'Administració de l'empresa i senyors, hem de pensar que tot el que facis bé les coses, després en el cicle de vida del conjunt, de la vida de tot l'edifici, en consum ho recuperarem i de llarg. Esclar, sempre em deia, no, bueno, sí, per pagar jo o pagar l'altre, malament. Per sort, fa més de 10 anys ens hem dedicat a fer fonamentalment habitatge de lloguer i amb el discurs de l'habitatge de lloguer això ja hi entra moltíssim més perquè dius, que l'edifici és nostre i encara que ho gaudeixin els usuaris finals, però el que ens interessa en definitiva és pensar en cicle de vida, per tant les coses s'han de fer bé sempre. En aquest sentit ens situem en l'escenari del 2020. El 2020 tothom en parla, el govern deien que sí, que es posaran tots els mitjans i em fan riure perquè no n'estan posant cap, no? Llavors, què passa? Que hem d'atendre a les renovables i hem d'atendre a que es redueixi el consum. Un petit apunt, això és de l'ICAEN però és del 2009, no he trobat cap publicació més actualitzada. Fixeu-se, al país, la dependència energètica que tenim. Només un 3,5% de l'energia és d'origen autòcton. És a dir, la nuclear hem de comprar el carboni enriquit, el petroli l'hem de comprar, el carbó l'hem de comprar. Un desastre. Això, evidentment, no es refereix al mix d'elèctric, que sabeu que estem entre un 30 i un 40%. Això es refereix al consum energètic global. Per tant, la competitivitat nostra energèticament, un desastre. I, per tant, la capacitat, diguem-ne, de dir què hem de fer. Home, el que s'ha de fer és canviar el model, però de dalt a baix, i anar de cara a les renovables i de cara a l'Smart Grid, ara us ho explicaré, per fer les coses diferents. Perquè resulta que tenim l'energia elèctrica més cara de tota Europa aquí. Quina competitivitat hem de tenir i com pot anar endavant un país. No? Bé, fixeu-vos que l'energia elèctrica, o en general a Catalunya, es produeix d'aquesta manera dispersa. És a dir, en llocs que hi ha centrals eòliques o hidràuliques o de cogeneració o de tractaments urbans o nuclears o tèrmiques o el que sigui, però amb aquest model de centrals en el territori i després transport de l'energia cap als punts de consum és el model que hem de canviar. Per això us poso aquest plànol per ara parlar-ne. Bé, l'estalvi energètic. Resulta que la intervenció en els edificis és importantíssim. El sector residencial i el transport urbà, per tant, el que afecta la ciutat, per tant, el que hem de reflexionar nosaltres, és importantíssim. A la nova construcció, per suposat que s'ha de fer bé, parlen
del Nearly Zero Energy Building. Ara en parlarem també. Nearly zero, eh? No aquestes coses que acaben sortint. Vol dir que s'hauria d'agafar això molt, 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 molt en sèrio. Hem perdut una gran oportunitat. Per què? Perquè resulta que portem 15 anys construint com a ximples i el codi tècnic arriba absolutament tard i la gent comença a pensar en clau d'energia absolutament tard, 15 anys tard. Per què? Perquè tot el boom de la bombolla es va produir pel diferencial de la capacitat de vendre l'especulació. Si ho haguéssim construït bé, s'hauria venut exactament al mateix preu. Exactament, perquè el diferencial l'hauria absorbit l'especulació del sòl i no la qualitat de l'edificació. Ni ens en vam enterar, ni ens ho van deixar fer, i el que vam fer bé, vam fer el que vam poder, tots plegats. Eh? Però aquí està la gran oportunitat fallida. Bé, ara on som? Resulta que poca obra nova podem fer. Ara mateix el pla de l'habitatge, que és el que hauríem de fer, edificis de protecció oficial amb lloguer, que és el que fa falta en aquest país, resulta que el govern diu pla de l'habitatge. Avui m'han dit que una informació de l'ABS, de l'Associació de Promotors Públics, el 90% de les comunitats autònomes posarà de diners, el 10% a Madrid. I d'aquest 90% ja ha d'haver estat donat o dotat. Per tant, el 2014, zero. El 2015, ja en parlarem, la capacitat d'endeutament que tingui la Generalitat per cobrir aquest 90%. I el que el dedicaran? Doncs home, jo estic esperant que dediquin alguna cosa a rehabilitació, però em fa por que serà tan petit que en farem també un tros a l'olla. Per tant, quan abans ens parlaven d'aquell 74%, a mi se'm feien les dents llargues, perquè esclar, on estem ara, doncs què hem de fer? La rehabilitació, evidentment, és on hem d'anar ara. Ha de ser una acció generalitzada, de gran impacte, i ha de ser que afecti el sector de la construcció. El sector de la rehabilitació ha d'esdevenir un sector nou. No és el sector de la construcció que té un germanet petit que fem quatre tonteries i els arquitectes a més ens feia molta mandra, a mi el primer. Vull dir, no, ha de ser un sector nou d'activitat econòmica i de recuperar les xarxes urbanes existents. Per tant, quins àmbits d'activació de la demanda podem tenir perquè això de la rehabilitació sigui una realitat? Tenim el sector residencial, que hem de fer moltes coses, els edificis públics, ens en fem un fart de parlar amb els ajuntaments de dissenyors que els edificis públics consumeixen. Per què no fem un pla integral? Per què no comencem a plantejar-nos les coses en sèrio i diferent? Costa moltíssim que arribi el missatge. Però el missatge no arriba fonamentalment per temes econòmics. I el que us vull explicar aquí és que els temes econòmics, si es plantegessin d'una manera diferent, tenen retorn, tenen manera d'actuar, que no sigui estrictament aturat per l'econòmic. Però costa, eh? Bé, evidentment les empreses, exactament el mateix. Recursos econòmics. Fixeu-vos que a l'època aquesta que explicava ella, dèiem un 74%, allò era excepcional, perquè allà van agafar el pla de barris i el pla de l'habitatge. En aquests moments el pla de l'habitatge diu que abans de final d'any hi haurà una convocatòria d'ajuts de cara al 2015, de cara al 2014, tururut. Tenim l'IDAE. Que això és cert, que ara en aquests moments l'IDAE, no sé si ho sabeu, que ajuda amb rehabilitació energètica i ajuda amb financerament amb crèdits tous d'un Euribor més zero, i pel que fa a l'envolvent, a part del crèdit tou aquest fins al 90%, et donen a fons perdut un 30% del que gastem en envolvent. Vol dir que això existeix, això és de l'IDAE i això és vigent ara. I és l'únic punt on jo penso que ens podem agafar per intentar, diguem-ne, engrescar comunitats i tal. Però fixeu-vos en les subvencions de les administracions. Si nosaltres, o les administracions, poséssin recursos a la rehabilitació, fixeu-vos que mitjançant crèdits o subvencions a fons perdut, aflorarien economia submergida, hi hauria l'IVA de les actuacions, tindríem activitat econòmica, trauria gent de l'atur del sector. Ho tenen estudiat, que té un retorn de, em sembla que parlen del 95%. Vaig estar al País Basc i allà parlaven que tenien un retorn, no sé si era del 120. Per tant, diner que posa l'administració amb això, diner que té retorn en el global. Ara llavors et diuen, no, bueno, és que l'atur se'n va a Madrid, és que no sé què. Bueno, ens perdem una altra vegada en què no tenim aquests, diguem-ne, mitjans des d'un punt de vista administratiu i polític que realment això ho incentivi. Però jo dic, escolteu, no només hi ha el recurs de la subvenció, que és amb el que abans funcionàvem amb la rehabilitació. Resulta que si mireu, la pròpia energia ens farà un estalvi a la factura de l'energia, és a dir, si jo rebaixo, tinc un estalvi.
la fiscalitat, podrien fer moltes coses, de dir, escolta, per què no ens posem amb l'IBI o per què no ens posem amb altres mecanismes de fiscalitat que ens ajudi a que sigui viable el retorn de la intervenció en rehabilitació. I parlo en rehabilitació en general, després entrarem en energètica. O el finançament, tal com l'IDAERA diu Euribor més zero, només en energètic, perquè no ens posem en finançament en zero, en sèrio, en crèdits tous, que al final té retorn. El propi valor en l'usuari, el valor del seu habitatge li puja, perquè el confort li puja. I llavors amb el manteniment. Ningú fa manteniment, però si tens un habitatge o un edifici rehabilitat, baixes la taxa de manteniment. Per tant, tenim un sumatori d'elements que han de coordinar-se. Evidentment, algú ha d'activar perquè això canvi, perquè puguem començar a entrar tots en sèrio a rehabilitar els teixits de les nostres ciutats que estan, que ja sabeu com estan. Bé, l'exemple aquell era claríssim, no? Un desastre. Bé, què podem fer? Home, a mi em sembla que tenim quatre nivells d'actuació. Un, els estímuls. És a dir, s'ha de conèixer l'estat dels edificis. Els propietaris tenen obligacions legals, l'ITE i l'IE. Ara mateix és obligatori fer l'IE, encara que la Generalitat, l'ITE, encara està ITE i l'IE encara no l'han adaptat, però l'IE és obligatori si vols demanar ajuts, per exemple, de l'IDAE. Sabeu que la diferència és que l'IE incorpora tècnic, accessibilitat i energia. S'han de fer, és el primer part, el primer apartat. Després hem de facilitar una mica el guió que explicava abans la Marta, estudis de viabilitat tècnica econòmica, projectes i pressupostos, llicències i permisos. Hem d'ajudar a les comunitats perquè això passi. I per tant, algú altre s'ha d'arremengar. És molt complexa, perquè és el que deia ella. Per què? Perquè la propietat dels teixits dels nostres edificis, o dels teixits urbans, la tenim atomitzada. És molt més fàcil agafar un edifici públic i dir ataquem-lo perquè parles amb un interlocutor encara que no et vulgui escoltar, que no pas agafar unes comunitats atomitzades. Costa moltíssim reunir allò que deies tu, no? El president de la comunitat, que aquest tibi, que estiguin d'acord, que li farem un informe, que vinga, empaita'l, però és on hem d'anar, precisament per buscar-nos a la vida tots els que estem aquí i pensem que aquest és el futur. Per tant, hem de facilitar, hem d'ajudar a buscar subvencions i fiscalitat i finançament, i hem de fer acompanyament a les comunitats, a les empreses, a les entitats. Dit això, que seria aquesta primera arenga, diguem-ne, teòrica, anem a veure ara, a nivell més pràctic, a nivell més tècnic, la rehabilitació del parc existent. Jo poso, i tots ho coneixem, però va bé refrescar-ho, aquests quatre grans fronts. Primer, estructura, construcció i seguretat. Bé, això ja ho coneixem, mica el que deien abans. És a dir, hem de millorar cobertes, hem de millorar forjats, hem de millorar tot el que és estructura, construcció, hi ha moltíssima cosa a fer. Per tant, és un gran front d'activitat de rehabilitació. L'accessibilitat, un altre gran front. Això són edificis que hem rehabilitat des de Vimosa posant-hi, per exemple, ascensors. Evidentment, molta complexitat per invasió de l'espai públic, molta complexitat de tot tipus, però és evident que aquesta foto que teniu a la dreta, això no pot passar, és una foto evidentment exagerada, però evidentment hi ha molta cosa a fer amb accessibilitat. L'habitabilitat, tenim molts fronts, vull dir, molts dels habitatges que visitem, que veiem, la majoria de gent es desvetllen amb la rehabilitació quan tenen un problema o de goteres o d'habitabilitat, que tenen aquestes cuines fetes un desastre o aquests vàters fets un desastre o tot en general, ventilacions. Per tant, habitabilitat. I per últim, energia. I aquí em centro. Què passa amb l'energia? Ens ha aparegut una eina que és la certificació energètica. D'entrada la gent ho ha agafat amb un rebuig, a dir, un paperot més per anar emprenyant, i bé, i molts dels tècnics doncs sort n'hem tingut per anar sobrevivint. Però és veritat que és una eina que ha de servir per començar a identificar què està passant. Hauríem de poder fer un mapa tèrmic de les nostres ciutats i hauríem de poder començar a generar aquesta necessitat que vagi de baix cap amunt del propi usuari. De totes maneres, jo respecte als resultats de la certificació energètica, i aquí no tinc temps, diguem-ne, per esplaiar-m'hi, sóc bastant crític, perquè realment sembla que l'hagin fet, l'eina aquesta, sembla que l'hagin fet els que venen gas, per exemple, no? Vull dir, és una parida. És a dir, tu dius, jo tinc un edifici que és molt tronat a nivell d'aïllament i d'envolvent, li canvio la caldera per una de no sé què i em pujo una lletra. No anem bé. O tu tens aquest mateix edifici i per comptes de la caldera li poses una aerotèrmia amb un rendiment d'un cop de 4 i resulta que va més bé la caldera. Disbarat, horrorós. Per què? Perquè ens penalitzen l'electricitat
amb una quota de penalització de transport d'un 300%, cosa que és una trampa, que és un error, perquè entre altres coses el mix elèctric té inclòs quasi un 40% de renovable, per tant és una trampa. I ens donen una falsa impressió de que hem d'actuar canviant una caldera que tenia un rendiment d'un 90%, em poso una de condensació que té un rendiment d'un 98% i em sembla que ja he fet la feina. Bueno, no em feu dir disbarats. No, és a dir, no, hi ha moltes més coses que s'han de fer i per tant hem de ser molt crítics amb els resultats que ens dona l'eina, perquè és una eina que, a més, com que és tan simplificada, que tot ho poses per simplificació aquí, que cloc, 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 no hi ha aïllament, tant me fot. Bé, doncs és tan simplificada que penalitza molt i surten lletres molt baixes. I per tant nosaltres hem de ser crítics quan a darrere posem recomanacions, hem de ser crítics, perquè s'ha de veure què és el que es pot fer i què és el que és viable de fer. I això és una mica el que jo penso que puc aportar reflexions sobre aquesta línia. Bé, en aquesta línia de reflexions poso aquests tres fronts, que moltes vegades la gent els té totalment barrejats. Fins i tot els tècnics els tenim totalment barrejats en el nostre cap, per culpa de les pròpies eines de certificació, que et foten un lío que no t'aclares, perquè poso aïllament, poso una caldera, poso un molí de vent, per tu què fots? Llavors, diferenciar aquests tres fronts conceptualment és importantíssim, perquè això ens permet actuar i ens permet explicar l'actuació. Fixeu-vos, jo començo, demanda energètica per una banda, sistemes energètics, les instal·lacions per una altra, i energia aportada per una altra. Tendim a barrejar-ho tot. Anem a discriminar-ho. Demanda energètica. Què haig de fer? Minimitzar-la. Tot és, com diuen en castellà, de pere grullo, que diuen, però val la pena reflexionar-hi i ordenar les idees. Minimitzar què vol dir? Ostres, sistemes passius. Millorem aïllaments. Anem de cara a les parts opaques i posarem aïllament per fora, però evidentment tot, ponts tèrmics, el que vulguis. Nosaltres hem fet, doncs mira, sabeu que hi ha en les càmeres aquestes, pots enxufar boles des de fora sense actuar per dins, pots actuar per dins omplint les càmeres amb aïllament, pots actuar per fora amb aïllament tipus estoa d'aquests amb gruixos importants. Es poden fer moltes coses i evidentment s'han de fer globals, perquè si no et si deixes un forat per allà perds tot, no? Les cobertes, veieu aquesta coberta ventilada? Doncs nosaltres amb obra nova, sempre hem fet cobertes amb 8 centímetres d'aïllament i ventilada, per no tenir les sobrescàrregues a l'estiu. Sempre. Jo fa 20 anys que no hem fet cap altra coberta que no sigui aquesta. Evidentment, és un tipus de solució molt econòmica i que amb rehabilitació senzillíssima. Cobertes aïllades, ventilades, inèrcia per dins, aïllament per fora i ventilació. Senzillíssim. Forats. Ojo que hi ha un tòpic de vegades, canviarem les finestres per alumini. Up, que de vegades l'alumini és una autèntica porqueria, és molt millor la fusta. El problema de la fusta, segons quina fusta antiga, és que està garxada i un sol calze. Però fusta que no tingui pont tèrmic amb doble calze està molt bé. Però el que hem de fer és pintar-la, rascar-la i el vidre. El vidre és una superfície brutal, ja ho heu vist abans a les termografies. O aquells radiadors que estaven a darrere la finestra. Horrorós, no? Per què? Perquè resulta que sota la finestra posàvem el radiador i la paret de 10 centímetres, fota, tota l'escalfor... Ai, la cortina davant, per acabar-ho de dubar, no? Tota l'escalfor cap a fora. Per tant, ull amb els forats, fonamental. Les proteccions solars, mira que n'és de senzill, i en un país com aquest tu poses bones proteccions solars i pocs problemes a l'estiu, pocs problemes, fonamental, perquè si dins del sol res fet ja has begut oli. La ventilació, fonamental, a l'estiu la ventilació nocturna és fonamental, només amb ventilació nocturna pràcticament pots funcionar sense climatització. Evidentment hi ha llocs que no es pot fer perquè hi ha molt soroll, perquè hi ha contaminació, perquè el que vulguis, però ventilació nocturna tota la nit obert. Tens unes descàrregues a Barcelona, evidentment hi ha unes temperatures i humitats importants a les nits, però el resta del país a Catalunya és que et poses a 19 o 20 graus a la nit. Imagina't si descàrregues. O igual que el tema de la ventilació en general. La ventilació, tots aquestes parides del codi tècnic, és horrorós, vull dir, la ventilació, escolta tu, ventila molt a l'estiu i a l'hivern ventila 10 minutets a l'hora del sol i passa que t'hi vis i deixa't estar de tots aquests motors i aquestes parides que ens fan fer, que són autèntics disbarats, perquè no han creuat el tema energètic amb el tema salubritat, no ho han creuat i estem dient tonteries, ara suposo que a poc es aniran arreglant. Com que no fem edificis, doncs tampoc ho fem. Però jo ja em negava a fer-ho abans, en vam fer un només d'edifici amb això, i tinc uns problemes amb els veïns pel soroll dels ventiladors, i bueno, ni parlar-ne.
ventilació. El factor usuari, fonamental, fonamental, el que explicava abans ell. Hem de treballar amb bons sistemes, hem de tenir consignes de confort i hem d'anar de cara a l'educació, la conscienciació, la cultura del manteniment i la cultura de l'energia. Cap aquí hem de treballar. El factor usuari ja no diem quan no parlem de residencial, quan parlem d'edificis públics. És una passada, vull dir, el pitjor que pots fer, per exemple, és anar al cine a l'estiu, un dia de cada dia a la tarda, perquè et congelaràs. Per tant, tenim problemes de que tots els edificis públics o d'ús públic, no públics, d'ús públic, llocs de treball, el que vulguis, on la gestió es fa malament, la gestió va pinyon, el conserge obre al matí i tanca la nit, o el que sigui, i després què passa? Doncs que això està preparat per una càrrega tèrmica de 300 persones i resulta que n'hi ha 10. I ja estàs fotut. I estem gastant energia en allò que diuen el mejor kilovatio és el que no se gasta. No, no, no. El peor kilovatio és el que encima da disconfort. Pa joder. Que diem, llavors, I, doncs, aquest és el tema. O els pàrquings. Fixeu-vos aquesta foto d'aquest pàrquing. Magnífic. Tu parles amb les enginyeries i sempre ens van menjar el tarro dient que s'han de posar llums fixes per no sé quines tonteries. Ah, no, això és amb edificis d'ús públic. En privats i en residencial, no és veritat. Jo puc deixar tot fosc i posar un temporitzador i que si la gent es queden apagats tinguin un pulsador. Però què és això? És un disbarat, són 24 hores al dia, tu saps el que arriba a gastar això. Una brutalitat. Per tant, el factor usuari, hi ha tanta feina a fer, tantíssima, que imagina't si podem anar fent de predicador. Bé, hem parlat de la reducció de la demanda. Anem a veure els sistemes energètics. Evidentment hem d'optimitzar la transformació de l'energia. L'hem d'optimitzar. Com ho farem? Home, hem d'analitzar en cada cas. S'ha de posar la idea de que una caldera mixta gas o unes comunitàries, per exemple aquesta caldera mixta gas que poso aquí és d'un habitatge que tenia nostre, que tenia individual, i aquestes tres calderes d'aquí és un edifici de 100 habitatges, és clar, amb 90 quilowatts cada una. Vol dir que els sistemes comunitaris tenen molts problemes de gestió i de manteniment per fer-ho bé, perquè si se t'espatlla un dia et maten 100 tios junts, m'entens? En canvi, de l'altra manera, truquen al senyor Saunier Duval i s'espavilen, no? Per tant, jo ho estic patint perquè porto molts anys predicant que s'han de fer sistemes centralitzats i ara que tinc molts edificis, molts habitatges amb lloguer, amb sistemes centralitzats, no ho vegis, tothom em mira malament, no? Perquè només un dia que s'espatlli s'ensorra el món, no? Per tant, has de ser molt conscient amb els temes de manteniment, però evidentment tenim eficiència important. Bé, el mateix passa amb l'aire condicionat. Hem de posar aire condicionat on faci falta un cop hem esgotat els recursos passius. Però és que si no ho posem i no ho pensem en edifici, no passa això. Aquestes fotos que veieu aquí és un edifici de Vimusa, fet als anys 70, tot ple de trastos penjats, però això què és? Vol dir que ens hem equivocat. I per tant, s'ha d'anar endavant a canviar, per tant s'ha d'incorporar centralitzats, s'ha d'incorporar gestió passiva i quan faci falta s'ha d'incorporar fred d'alta eficiència. El mateix passa amb les instal·lacions, temes de control i de distribució, de monitorització i ordre amb sistemàtic amb les instal·lacions. Això voldria més per obra nova, amb rehabilitació lògicament és aplicable, però farem el que ens trobem i el que puguem. O incorporar temes de recuperadors de calor o gestió de free cooling. Importantíssim també, importantíssim, perquè hi ha molts sistemes pensats a l'època aquesta de que l'energia no comptava, on tants dies hi ha que fora la primavera doncs estàs magnífic i entres en un lloc que resulta que estan fabricant aire condicionat i dius, tio, però si fora fa més fresc que dins, vull dir, perquè estàs fent, agafa l'aire de fora i posa-la dins, o amb ventilació natural en residencial o amb edificis on no puguis ventilar, has d'anar al free cooling o als recuperadors, està claríssim. O sistemes d'il·luminació, si en tenim de recorregut per fer aquí, perquè ha canviat moltíssim la tecnologia dels LEDs i d'altres coses, i per tant s'ha d'incentivar la il·luminació natural i s'ha d'incentivar la il·luminació d'alta eficiència. Fixa't com anem escombrant temes, per tant no era només aquell aïllament de 4 centímetres, oi, si en farem de coses. Manteniment dels sistemes, evidentment amb individual és més fàcil, però la mateixa mentalitat, hem de fer manteniment preventiu, hem de fer manteniment correctiu. I fonamentalment, quan ataquem edificis, diguem-ne, d'ús comunitari o d'ús públic, és fonamental la monitorització. Les consignes, els horaris, les normatives. Jo ahir mateix vam estar en un edifici nostre que precisament aquestes fotos estan monitoritzades i vaig arribant allà i la persona que ho porta acabaven d'engegar feia dos dies la climatització, la setmana passada que va fer tanta calor, i arribo allà
entro en l'ordinador, precisament aquesta d'aquí baix és la biblioteca, doncs veus, clima infantil, clima polivalent, era a l'altra banda de l'edifici, que no hi havia això. Miro i tenien la consigna 20 graus. I la noia conserge estava, escolta'm, tinc molt bé. I ella era la que se'n cuidava de tocar-ho. La presenta dir, però posa 24, fill meu. És a dir, i ara haig d'investigar si ha sigut el que va posar en marxa el sistema de climatització, que ha entrat a l'ordinador i ha posat 20 perquè arrenqui, i allà s'ho ha deixat, entens? I la feina que tens, llavors, a nivell, fixeu-vos això d'aquí, ens permet això, treballar cada dia els horaris que siguin. Dius, si avui a la tarda tens una ballaruca de 300 avis, fot-li canya, però si demà hi han dos avis jugant escacs, doncs deixa els homes que aquí que suïn una mica amb l'escac mat, entens? Vull dir, llavors, s'ha de trobar, per tant, l'adequació del consum a la demanda. I això és fonamental, perquè aquí estem parlant d'estalvis de 30% i 40%, el que us deia abans del cine, entens? Si no adeques, tant en temperatura com en horaris, els recursos a la demanda, poca feina fem. Bé, i anem a l'últim tema, que seria l'energia aportada. És a dir, jo ja he reduït la demanda, ja tinc unes magnífiques instal·lacions que fem la feina, anem a veure ara què puc fer amb l'energia portada. Amb l'energia portada, jo distingeixo com dos conceptes aquí. El futur, que és les renovables in situ, i el que tenim ara, que és energia transportada, d'origen no renovable, contaminant i amb unes pèrdues brutals. Per tant, què hem de fer? Incorporar renovables. Exemples, la solar tèrmica. La solar tèrmica té un cost molt raonable, té un molt bon rendiment i amortització, però ull, moltes no funcionen de cap de les maneres, perquè és molt sensible. És a dir, segur que tothom coneix comunitats que tenen solar tèrmica que està aturat. Per què? Perquè és que el primer dia que et peta per una bomba, com que aquella bomba no va, puja per temperatura, entra en estancament, salten els purgadors, es queda, es clava la bomba, no sé què, ja s'ha mort per sempre més, m'entens? Llavors, o fas un manteniment i realment li estàs mantenint això a línia, que és un dels avantatges dels sistemes centralitzats, perquè tens un manteniment programat i és com s'ha d'anar, però, i si no, jo estic segur que hi ha moltes instal·lacions tèrmiques en aquests moments en un estat de molta, molta precarietat. I és una gran llàstima perquè s'ha fet un esforç econòmic amb molta gent que no s'ho creia, que ho feia perquè a partir d'un moment va ser obligatori, no? I això més que obligatori ha de ser una mica de militància. La solar fotovoltaica. Jo amb aquesta sóc un total fan, diguem-ne, de la solar fotovoltaica. Per què? Resulta que en 6 anys ha baixat un 80%. Nosaltres vam fer un edifici fa 6 anys, el 2010 el vam acabar, però el vam contractar, diguem-ne, el 2008, on el quilowatt peak instal·lat, quilowatt peak és la potència màxima que té de rang, diguem-ne, que té una instal·lació fotovoltaica, valia 7.000 euros el quilowatt peak. Avui dia pots instal·lar-ho per 1.400 euros el quilowatt peak. Això és brutal. Què vol dir això? Que sense primes, les primes ja se les poden confitar, en 7 anys estaríem. Què vol dir això? Això vol dir que si el consum mig d'un habitatge d'aquest país és d'aproximadament 3.000 kWh a l'any, consum mig elèctric, elèctric només sense calefacció, 3.000 kWh a l'any, si jo instal·lés 1,35 kW, que són 6 plaques de 225, amb una inversió de 1.900 euros, produeixo 1.800 kWh, que és un 60%. Dit d'una altra manera, amb una cobertura teòrica, amb 10 plaques i amb una inversió de 3.150 euros, posa-n'hi 4.000, perquè s'han de posar els ferragots i s'han de posar quatre coses. Però tot el tema elèctric és molt senzill. Ara els inversors ja no són grans màquines ni grans mandangues. Cada placa porta darrere un inversor petit així, com una pataca petita així, i surt directe al cable i a 220 amb una energia perfecta. Així de fàcil. Diu, enxufes a qualsevol endoll. I ja estic. Què necessitem? Home, l'autoconsum en balanç net. I resulta que s'han omplert la boca de dir que hem d'anar de cara a millorar les renovables i el 20-20-20, i resulta que llavors no només no l'han aprovat, sinó que va venir el senyor del ministre aquí al Foment del Treball, deu fer mig any, i va dir que en Espanya tenim un empatxo de renovables. M'entens? Encara em vaig posar vermell i tot, he estat en el públic. Vaig dir, però què diu aquest home? Doncs aquí tenim el tema. És a dir, si tinguéssim l'autoproducció en balanç net vol dir que aquests comptadors tan macos que tenim ara digitals, que els estan posant a poc, són capaços de comptar l'energia que entra i l'energia que surt.
I tu simplement hauries de pagar el diferencial, perquè resulta que a l'ús domèstic, nosaltres durant el dia, molta gent no està a casa, durant el dia va a la nevera, i en canvi si tens aquestes plaques t'estan produint potser 7 o 800 watts i tu no els gastes, per tant els aboques a la xarxa. Per tant el comptador compta aquesta energia que tu aboques durant el dia i a la nit que n'agafes compta en l'altre sentit, pagues el diferencial. Això tenia molt sentit des d'un punt de vista de xarxa intel·ligent, de xarxa d'electricitat futura. Per què? Ostres, perquè el residencial ens sobra energia durant el dia, però al costat hi haurà una botiga, allà hi haurà una fàbrica, allà hi haurà... Per tant, en el moment en què canviem el model, que és el que ara us explicaré, hauríem d'anar a que això ha de ser el futur del segle XXI, de la smart grid de les xarxes energètiques. Bé, evidentment, té poquíssim ús i manteniment, és a dir, això és directe a la vena, tu ho enxufes i s'ha acabat, t'entens? No sé que un dia s'espatlli algun inversor, tal com les tèrmiques teníem aquests problemes de manteniment i d'estar-hi molt, molt a sobre, i evidentment, instal·lació senzilla, no afecta elements comuns, el gran tema és que necessitem cobertes i façanes. Per tant, en les rehabilitacions, agafa una coberta, aquella coberta, fes-li aïllament, coberta invertida, i posa-li sobre plaques fotovoltaiques. En tindràs poc, tindràs poc, perquè a l'edifici potser és de baixos més 4 i només tens una coberta, per tant tens poca superfície. Però una mica d'aquí, una mica d'allà, imagineu-vos, a més, a nivell de ciutat, si agaféssim els edificis públics, les escoles, les places, oi, si podríem fer coses interconnectades i anar canviant el model de baix cap amunt, perquè si esperem que ho facin de dalt cap a baix, un tros a l'olla. Bé, altres energies, la geotèrmia. Nosaltres hem fet diversos edificis amb geotèrmia, però es poden fer quan és obra nova, o pensant en solucions de district heating. La geotèrmia té grans rendiments, però tenim un problema dels pous, els hem de fer, valen peles, i els fem normalment amb grans promocions on disposem de molt pati per fer els pous. Si jo faig rehabilitació no disposaré de pati ni disposaré de capacitat per entrar. Per tant, me n'hauré d'anar a l'aerotèrmia. L'aerotèrmia és una tecnologia que ara està incipient, no és cap invent, perquè al final és una simple bomba de calor, però d'alt rang de rendiment, que simplement intercanvia amb l'aire, és una bomba de calor que et farà calor i et farà fred, però amb cops de 4 i 4 i mig, pràcticament com la geotèrmia. Llavors, en aquests moments encara és car, perquè es fan pagar les ganes, però evidentment això si entra en mercat, jo penso que és una molt bona solució, perquè amb una única màquina fem calor, fred i aigua calenta sanitària, i amb uns rendiments importantíssims, importantíssims. A títol d'exemple, jo ho he volgut provar i ho he posat aquest hivern a casa meva, vaig eliminar una caldera de gas i he posat una màquina d'aerotèrmia. He gastat un 85% menys, 85 de kWh d'energia, que en peles és un 50% menys. Evidentment tardaré a amortitzar-ho, però, escolta'm, contentíssim, contentíssim. Per tant, és una bona opció, evidentment en rehabilitació, pot ser bona opció, però depèn del que tinguis. És clar, necessites tenir un espai per posar-ho, necessites un safareig gran, o necessites... S'ha de veure amb unifamiliars, s'ha de veure en cada cas. Sabeu que la rehabilitació en cada cas veuràs què fas i faràs un gradient de les accions que tenen una intensitat de causa-efecte més bona respecte al que inverteixes, el que fas i el que reculls. No? Bé, la mini eòlica, i això ho he tret d'internet, no conec encara cap cas, però sí que sé que s'està desenvolupant. No sé quins problemes té ni a nivell econòmic, ni si fa soroll, ni tal, però ve a ser un element que produeix electricitat igual que la fotovoltaica. Segur que és un front també per treballar. Probablement l'eòlica és més lògica a nivell de grans camps o mar endins o el que vulgueu, però la mini eòlica, si més no, jo penso que és un element més a plantejar. La biomassa... Bé, jo penso que és molt interessant per qüestions on el recurs energètic és proper. No? Jo no m'imagino tot Barcelona ple de llars de foc. I... Vull dir, no m'ho sé imaginar. Però entenc que el del CO2 és una mica de trampa. És a dir, hi ha gent que diu, home, la fusta, com que ja ha donat aquest CO2, ja se l'ha menjat, doncs ara ja el puc cremar perquè tindré balanç zero. Home, d'acord, però si no la cremo millor, que faré menys CO2, no? Per tant, a llocs on hi hagi explotació forestal, on necessitem netejar boscos, on necessitem fer gestió forestal, allò és importantíssim, en allà fer centrals. I un dia vaig estar en una conferència, que no sé si era aquí, d'un senyor que precisament parlava de gestió forestal i deia, és importantíssim la gestió forestal, tingueu en compte que si nosaltres no netejem els boscos i després agafem això i a més ho aprofitem per fer energia...
hi ha un senyor que ens ho farà per nosaltres, sabeu com es diu? Foc. És a dir, tio, ho tenia claríssim, si no ho fas tu, no pateixis, que una hora o altra te'l netejaran el bosc, entens? Doncs és qüestió, un altre cop també, de polítiques territorials, de polítiques energètiques i de gestions integrals. Igual que la cogeneració, jo la que fan amb gas, jo francament no hi estic d'acord, fotre gas per fer un cicle combinat, pregunta'ls quin rendiment global tenen, quin cop tenen, i et parlaran de 0,70 i pico. No fotem, està molt bé la cogeneració quan tenim processos tèrmics existents, com per exemple tot el 22 arroba d'aquí, no? Tenen un procés tèrmic, o el del gas en allà que produeix una quantitat de fred que s'ha de fer una xarxa de fred precisament per no malbaratar aquella energia que ja tenim. Bé, el factor usuari en les renovables també és important, perquè si el senyor que té les plaques tèrmiques no sap el que té, malament, i si et poses plaques fotovoltaiques és important tenir un control. Aquests controls valen 50 euros o 70 euros. Tu pots connectar una anella amb perimètrica a casa teva i saps exactament què estàs gastant en cada moment. Val molt pocs diners i ajuda el factor usuari. Ajuda què? Entendre l'energia i entendre l'estalvi. Bé, evidentment, hem parlat que hem de millorar les renovables in situ, però què n'hem de fer de la transportada? Doncs reduir-la, perquè la transportada té altes pèrdues energètiques, té impacte ambiental, i on hem d'anar? A un smart grid. Un smart grid vol dir la producció en el punt de consum. A mi que seria aquest esquema, de dir, passem d'una producció allunyada amb transport cap a les ciutats, el model de futur ha de ser una malla on tots els usuaris són productors i consumidors simultàniament. I evidentment que necessitaria per fer això una xarxa. Però resulta que la xarxa fa més de 100 anys que l'estem construint, i ja la tenim. I aquesta xarxa, Endesa es pensa que són d'ells, però no, aquesta xarxa és dels ajuntaments. El que passa que Endesa té la distribució i té la gestió, però hi ha molt camí a recórrer per reconvertir aquesta mena de zucac que estem ara, que estem taponats, que el que hem de fer és fer l'energia que la faci tothom i ens la repartim entre tothom, i ha d'anar de baix cap amunt, i evidentment la xarxa és fonamental, i evidentment les produccions complementàries per equilibrar el sistema seguiran sent necessàries, però aquest és el model de futur que entenc que és cap on hauríem d'anar. Per últim, el 2020 parla del Nearly Zero Energy Building, no? I llavors pregunto, senyors, per molt que la demanda energètica la redueixi, per molt que posi màquines magnífiques que tinguin grans, diguem-ne, rendiments, seguiré necessitant energia portada. Per tant, si no hi poso renovables, el nearly acabarà sent un engany. Fixeu-vos, això de nearly no ve d'un pam, perquè us feu una idea. Aquest edifici que us deia que vam posar fotovoltaica és un edifici de 18.000 metres quadrats amb geotèrmia, centralitzat, el que vulgueu. La fotovoltaica m'està donant 32.000 kWh a l'any elèctrics. Sabeu quants en gasta l'edifici? Un edifici, lletra A, tot geotèrmic, tot el que vulguis, un milió. Un milió de kWh a l'any. Evidentment, bé, lògic, 168 habitatges, una biblioteca de 2.000 metres quadrats, 18.000 metres quadrats, tot en funcionament, climatització a l'any, No només elèctrics, Climatització, calor, fred, tot. He posat fotovoltaica, estic molt content. Tinc 32.000 kWh a l'any, però és un 3%. Estic molt content perquè he fet el meu gra de sorra i estic... Però, per tant, què vol dir? Que hem d'atacar tots els fronts per reduir les coses. Aquest edifici, si no haguéssim fet una lletra A i amb geotèrmia i tot això, per comptes d'un milió, segurament gastaria 3 o 4 milions de kWh a l'any. Lògic, perquè si té cobertes ventilades, façanes ventilades, tots els atributs, no? Persianes, diguem-ne, regulables, tot, i segueix gastant un milió de kWh a l'any. Per tant, no és elegible. Hem d'incorporar renovables, o si no, el nearly ens estem enganyant. O, com això, si jo vull posar renovables, no és elegible. Fixeu-vos que diuen, no, és que cal saber què val. Jo dic, sí, cal saber què val per fer un pla financer, però no per autoenganyar-me i dir, no, és que no em surten els números. Això és com si un senyor que fes un abocament escarós d'aquests en un riu digués, no, és que els números que tinc ara, si em fas posar filtres, no em surten els números. Dic, esclar, guarrindongo, si ho estàs embrutant tot. Esclar que no em surten els números. Si el paràmetre de referenciar-ho és embrutar. No fotem, vull dir que no s'hi val a fer trampes. Tard o d'hora ens n'adonarem, però esclar, és que és així. Per últim,
he posat un petit exemple per mirar de quantificar això. Imagineu-vos que jo tinc un edifici, en aquí a l'esquerra la demanda energètica en base 100. Base 100, per entendre's, per no entrar en lius de números. Per què base 100? Manca d'aïllaments, sense protecció solar, inadequada ventilació, mala gestió de l'habitatge, i a més tinc uns sistemes energètics amb un rendiment de 0,75. Tingueu en compte que una caldera normal el té menor. Una caldera de gas normal, tingueu en compte que el PCI del gas és 0,9, més el rendiment estacional és 0,8, més el rendiment de la caldera, per molt bona que sigui, estaràs en 0,95, de condensació 0,98. Estic per sota del 0,75. I després resulta que val 100 per 0,75, tinc una demanda de 133. D'aquest 133, amb una mica de sort, hi ha alguna placa solar, alguna cosa que me'n doneu. Si és rehabilitació, no hi ha res. Per tant, el reste, aquest 123, m'han d'arribar o de gas o de petroli o de qualsevol porqueria no renovable, que a més me la penalitzen si és electricitat amb un 300% a nivell teòric. Fixeu-vos què podria fer jo. Minimitzar la demanda. Resulta que jo puc reduir un 30%. I ja poso un 30%, que no és gran cosa. I abans ho veies tu, això, milloro vidres i milloro aïllaments i tal, un 30 és fàcil d'aconseguir. Puc millorar els sistemes. Poso només un 1,25, no un 4 de l'aerotèrmia. Un 1,25. Milloro una mica els sistemes, controlo les consignes, que no m'engeguin quan no hi ha ningú. M'entens? Coses d'aquest tipus. Un 1,25. Per tant, 70 dividit per 1,25, 56. D'aquests 56... només que posi una mica de fotovoltaica o una mica d'aerotèrmia o una mica de biomassa o posa el que vulguis de renovable, ja estic molt discretó, em poso 36, me'n queden 20. 20 que amb energia origen, fixeu-vos que em situo entre 40 i 60. Posa-li el número que vulguis respecte a l'altre, és un 80% d'estalvi d'energia primària. Però atacant tots els fronts, tots, començant per la senyora Maria i el nen que pagui el llum. Bé, per últim, una reflexió respecte de com podem actuar. Si jo puc fer rehabilitació energètica i tinc moltes coses per fer. Jo he fet aquí com un esquema conceptual on vaig amb accions de dalt a baix i l'estimació que això podria ser. Per exemple, contractació. Ara han pujat moltíssim el terme de potència. Si jo milloro el terme de potència, me'l miro i veig aviam què passa, què em costa de cost? Zero. D'estalvi energètic, què faig? Zero. Però d'estalvi econòmic puc arribar fins a un 20% i el tinc immediat. Contractació de preus. Ostres, em costa zero, però jo puc demanar pressupostos a diferents llocs. Amb domèstic és difícil que et moguis amb un 10%, però amb edificis de grans consums és possible si fas una licitació nova. Per tant, pots rascar també. Passo a un altre nivell, el de la monitorització i el factor usuari. Coneixement de l'edifici. Jo faig una auditoria i em val peles, poso un 5 per dir alguna cosa. Però tardaré potser un any a recuperar-ho, perquè aquesta auditoria em permetrà començar a fer altres coses, com per exemple treballar amb el factor usuari, ventilació, confort, consignes, estalvi energètic, puc tenir entre un 10 i un 20%, i estalvi econòmic també, i un cost, només el coneixement d'això, per tant zero. O el factor usuari, instal·lacions, jo puc millorar els protocols, la monitorització, els manteniments. Els manteniments s'amortitzen ells mateixos cada any si ho fas bé. També és un altre element. O ja puc entrar amb els envoltants, amb els sistemes de l'edifici. Puc canviar, com hem dit abans, cobertes, puc millorar ventilacions, hauré de fer una inversió, però tindré retorns a lo millor doncs, de 5, entre 5 i 10 anys. Depèn de l'acció que faci. I ja no diguem si anem amb sistemes actius. Canvio làmpades, tinc una amortització de 2 anys. Canvies làmpades normals per LEDs, 2 anys d'amortització, o canvio calderes, puc tenir grans estalvis, jo aquí ho dic, per exemple, un 20%, val més peles, retorns a lo millor entre 8 o 10 anys, però vaig de cara a barraca, i el mateix d'incorporar renovables. Jo ho poso a tall d'exemple, no és que els anys siguin exactes ni els tants percents, però per entendre que d'una manera progressiva, d'inversió zero a inversió molt, puc agafar un client meu i anar-lo engrescant en els diferents fronts d'acció que tinc. He posat aquest petit dibuix perquè veiéssiu una mica aquesta lògica. Quan tu dius, jo vaig a canviar les calderes, per exemple, si abans pagava 50.000, resulta que ara pagaré igual o una mica menys, però hi ha una part del que jo pago, que és aquest verd, que és la quota anual de retorn del crèdit que he fet servir per instal·lar allò. Per tant, des del primer dia pago igual o menys, i a partir de l'any 7
ja pago menys, però el vermell, des del primer dia, tinc estalvi energètic, contamino menys, faig menys CO2. Bé, doncs això seria tot. Bé, moltes gràcies a tots els ponents. Jo crec que ha sigut una exposició completa, és a dir, cada una la seva especialitat, però ha estat per mi molt interessant. Ara bé, encara tenim aproximadament un quart d'hora, vull dir, no més, perquè ja hem de tancar, però per si algú té preguntes o comentaris a fer a algun dels ponents, i demanaria doncs, a la Marta si podeu pujar i al Ferran, i si hi ha algú que vulgui comentar alguna cosa, doncs aprofitem aquests minutets. No hi ha ningú? A veure, un moment. Sí, ah, perdó, digues. Sí, després, ara això ho comentaré, perquè això ho penjarem a la... Digues, Teresa. Està. Tinc una amiga que viu a Montpellier i viu amb un unifamiliar aïllat. I l'any passat em va preguntar a veure què em pensava, que li havien fet una proposta, diríem, venia de nivell del govern, que era, es veu que volien instal·lar amb vivendes unifamiliars, els hi feien una proposta d'instal·lar plaques fotovoltaiques, la inversió la feia l'Estat, i llavors doncs, ells seguien pagant la factura sencera i com si diguéssim ells no feien cap inversió, no tenien cap cost addicional, seguien pagant la factura de consum sencera i se'ls anava com si diguéssim resquitant, o sigui la part de lo que donaven les plaques era com si anés retornant el crèdit i al final els hi quedava de la seva propietat i durant tots aquests anys el manteniment el feia l'Estat. No sé com s'ha acabat, jo li vaig dir, home, dic, ho trobo interessant, perquè diríem, d'entrada no hi havien d'arriscar res, no? I no sé com s'ha acabat, però si en sabies alguna cosa. Aquesta gràfica jo l'he tret d'una exposició que van fer fa poc al Banc de Sabadell, que estem intentant empaitar-los, però ja si aconseguim engrescar-los amb alguna cosa d'aquestes. I ells diuen que tenen un producte i parlen d'aquest cost financer que ells et deixarien aquests diners i que la quota s'amortitzaria dintre de l'estalvi en periodificacions, les que siguin. Si això a sobre ho fes a l'Estat amb recursos financers propis, imagina't, magnífic, no? Algun altre comentari? Tu, Sergi, digues. Si no t'ho veig fer un comentari. Digues, Sergi. Sí, sí, li voldria preguntar a la Marta i al Ferran, ho sento, he arribat tard i m'he quedat amb les ganes d'entendre bé el tema per fer-vos preguntes, però m'ha estat impossible venir abans. I al Ricard li volia preguntar, el nou aquest decret, això que ha aprovat el govern central espanyol que penalitza l'autoproducció, en quin factor corrector significarà sobretot aquesta bondat a la fotovoltaica de la que ets tan defensor, suposo que no és de 100 a 0, sinó que hi ha un factor corrector que farà que sigui més eficient, però que segueixi sent interessant o productiu o operatiu fer-ho, no? Sí. En aquests moments representa que l'autoproducció no està aprovat, però tal com està el decret ara, representa que tu hauries de fer una paperassa per legalitzar-ho tot. Si pares el teu, és per raó. Ah, perdó. Hauries de fer una paperassa importantíssima. Pel que fa a les instal·lacions fotovoltaiques que ja existeixen, el que han fet és reduir la prima. Concretament aquest edifici que et deia que ens donen 32.000 kWh a l'any, des d'aquest any ens estan reduint amb diners un 55% menys del que cobrava abans. És a dir, que el pla d'amortització, quan vaig posar aquelles plaques que valien 7.000 euros o quilowatt pic, jo tenia un retorn de 15 anys, no de 7 com ara. Però aquests 15 anys era si em mantenien la prima a 32 cèntims. Com que ara m'han tret un 55%, resulta que ja no m'amortitzaré ni amb 30 anys. Entens? Per tant, els han ben matat a tothom qui vam fer coses d'aquest tipus basats en la prima. L'autoproducció seria, no, deixa'm estar, paguem un factor de potència, em connecto a la xarxa, perquè evidentment has de col·laborar en mantenir la xarxa, i posem-nos d'acord amb un preu d'anar i tornar. En aquests moments, això encara no ha sortit, per tant,
qui tingui fotovoltaica, jo en tinc, estem legals, absolutament legal, i quan ho regulin, els números que estan fent són de l'ordre per l'estil. És a dir, que el quilowatt hora que tu produeixis, és l'exemple aquell, no sé si l'heu vist, dels tomàquets, no? És aquell senyor que deia, escolta, també un que em ven verdures, a mi no m'agrada, i diu, mira, a partir d'ara jo em plantaré tomàquets en el meu pati. I el tio de les verdures ve allà i diu, aquests tomàquets me'ls pagues a mi, diu, si me'ls menjo jo, tant me fot. Tu poses un comptador de tomàquets i a mi em pagues cada mes tots els tomàquets que has produït, encara que es podreixin, m'entens? Que se'ls mengi qui vulgui, tu me'ls pagues. Això és com ho estan plantejant, el que en diuen el peatge de respaldo i totes aquestes parides, és precisament per penalitzar això. Per tant, d'entrada, ho estan obstaculitzant absolutament, està tothom aturat. Els productors de fotovoltaica, no sé si vau veure el diumenge passat el programa del 30 minuts aquell, de passar de ser el país amb més producció fotovoltaica, doncs hem passat aquí sobrevivint, tancant fàbriques, i fets una pena. Fets una pena perquè quan en realitat jo penso que precisament la rehabilitació energètica i precisament l'energia, la fotovoltaica, seria com un catalitzador per ajudar a engrescar a les comunitats a fer coses. És que no tenim, abans ella parlava d'un 74%, ara nosaltres estem intentant convèncer una comunitat d'allà a Sabadell que anys enrere els hi vam posar sensors amb ajuts i estaven molt contents perquè tenen problemes amb la façana i tal, i estem intentant, doncs demà tenen una reunió de la comunitat, intentant començar, no n'hem fet ni un des de llavors, saps? Intentant, doncs, veure com podem fer en sense ajuts perquè ells amb recursos propis s'engresquin. Imagina't el que costarà, no? Si amb un 74% els hi costava. Però jo dic, si tinguéssim l'element aquest de la fotovoltaica, ens ajudaria a fer de catalitzador, a fer d'incentiu. I per ara no ho tenim. I tu que ho has vist venir i que potser t'has fet un escenari de futur, tu creus que aquesta regressió tan forta i tan sobtada ha vingut per quedar-se? O és un tema passatger que amb un canvi polític... Home, jo vull ser optimista... Es pot reconduir o recuperar. Jo vull ser optimista i espero que els estiguin les orelles molt fort quan hagin de justificar el 20-20-20, és que quedaran en un ridícul espantós, i per tant jo vull ser optimista i espero que això canvi, passin els mals aires aquests i el Walde hi torni a posar seny. Perquè el model del segle XXI no pot seguir sent aquest. Jo ho penso així, ara... Vés resant per a nostre. Sí, perdoneu, per completar aquesta conversa, diguem-ne, és anunciar-vos que el dia 9 de juliol, en aquesta mateixa sala, a la mateixa hora d'avui, a 6:45, farem una jornada específica per parlar d'aquest tema. La nova llei elèctrica, tot de les renovables, contrarrenovables, el que proposa i els seus trets principals, una mica també... hi haurà una participació d'alguna cooperativa d'aquestes energètiques elèctriques, perdó, de Som Energia, que una mica plantegin què es pot fer des d'un punt de vista individual o col·lectiu, una mica també el reflex del que estan fent altres països europeus, que hi ha iniciatives, i alguns comentaris del tema jurídic també, de les possibilitats, això que tu comentaves abans de recuperar xarxes, i no, veu que no és tan fàcil, però bueno, suposo que hi ha maneres. Sí, i aquesta jornada esteu tots convidats, naturalment serà com la d'avui. Precisament amb Som Energia vam muntar una jornada dijous passat a aquesta hora per parlar, i jo vaig anar-hi a parlar precisament d'aquest tema amb un advocat jurista, i ell és el que deia, diu, la llei, de fet, en sectors d'urbanització nous, tu, quan acabes, el promotor, cedeixes tots els serveis. Cedeixes el clavegram, cedeixes tot. Però resulta que l'elèctric has de fer un conveni amb Endesa. No. Diu que això és de l'Ajuntament. Ara, diu, la feina que tindrà per demostrar-ho, no? Perquè, esclar, hi haurà una resiliència importantíssima, però una de les idees de Som Energia, que som, jo també en soc, d'una cooperativa, diguem-ne, de consumidors d'energia renovable, és aconseguir no només ser comercialitzadora, sinó també ser distribuïdora i començar a caminar en aquesta línia de xarxes energètiques que neixin des de l'usuari i que canvin a poc el model. No sé si hi ha alguna cosa més. Jo només volia... Ah, perdó, doncs digues. Abans de res, moltes gràcies per tot el que ens heu explicat. Tenia dues preguntes. Una de cara a futur, totes dues de cara a futur. Una respecte a aquesta actitud de la política que ens ve de lluny, de 600 quilòmetres, que ja es veu en quin peu calcen.
si es donés el cas de que ens tornéssim independents, creus que l'actitud des d'aquí canviaria gaire o no? Aquesta una pregunta. I la segona, mira, ahir mateix vaig estar en una xerrada sobre materials i sobre l'energia continguda dels materials. Tot aquest tema el veus molt lluny, no? Que s'ataqui en sèrio, perquè bueno, a nivell de consum, energia en fase d'ús, tothom està molt conscienciat perquè ens ho recorden cada mes, no? A base de factures. I tothom ho veu força clar, excepte els que fabriquen i ens venen l'energia, evidentment. Però bueno, tothom ja no és difícil que algú sigui difícil de convèncer. En canvi, amb el tema d'energia continguda dels materials, és com, hosti, no m'atabalis, això queda molt lluny, prou problema tenim amb la d'ús, no? Però com ho veus? Com esperes que evolucioni? Tant la consciència com la preocupació, l'interès, perquè ara veig que hi ha, clar, evidentment, qui s'hi fica a fer temes d'estalvi en fase d'ús, té un retorn. Tard o d'hora, amb més o menys entrebancs, però bueno, hi ha un retorn. En canvi, qui s'hi fica a dir, no, és que jo vull que la meva casa sigui... només hi vull posar materials que no siguin tòxics, que siguin biosfèrics, que siguin baixa energia incorporada, etc. Té retorn zero. Al revés, té problemes per tots costats. Que si l'OCDE no ho reconeix, que si on te trobo un tio com ho faci, que si on... Bueno, tot això, què en penseu? Jo respecte a aquest segon tema, suposo que ell sabrà molt més que jo, però respecte al primer, només contesto. A mi em sembla que la il·lusió que hi ha per una Catalunya independent està precisament en què tothom pensa en aquella il·lusió de que puguem reescriure les coses i fer-les diferent. I a mi m'agradaria que si això arriba no ens frustrem aquesta il·lusió, per tant jo hi tinc moltes esperances, però poca fe, diguem. Sí, respecte al tema de l'energia embeguda en els materials, tens tota la raó amb la reflexió que fas, perquè tota la normativa ens està conduint a avaluar l'energia en la fase d'ús dels edificis i, òbviament, trigarem més o menys, però anem en una direcció ja marcada que pretendrà reduir aquesta energia en l'ús. No? Per tant, quan analitzem, com ho hauríem de fer, el cicle de vida global d'un edifici, la fase de construcció de l'edifici cada cop adquirirà major importància, perquè com que percentualment baixarà, tens la imatge d'abans, sí, sí, exacte, com que baixarà. Exacte, exacte. Sí, sí. Llavors tota aquesta part tendirà a agafar més importància com més eficient siguem amb l'ús. I en aquest sentit, voldria dir que ja comencem a tenir eines, i això haig de parlar directament de casa meva, de l'ITEC, molts de la sala ho coneixen, que les eines que disposa l'ITEC avui en dia per fer pressupostos d'obres que són àmpliament conegudes, avui en dia ja tenen al darrere, o no al darrere, sinó al costat dels preus, tenen informació sobre l'energia necessària per fabricar aquells productes, quines són les seves emissions de CO2 i quin és el residu que generen. Són tres impactes mediambientals que avui en dia, quan hem elaborat un pressupost, automàticament el tenim al costat, aquests valors. Per tant, són una eina de disseny. No és una eina per fer el pressupost, que també és una eina de disseny, perquè automàticament tu pots estar veient realment quins són els impactes d'allò que estàs projectant. I he de dir que avui en dia tenim tres impactes en aquesta base de dades, però en els propers mesos, els que seguiu més el tema, trobareu que en la base de dades del GMA, d'impactes mediambientals de l'ITEC, trobareu prop de 12 indicadors d'impacte mediambiental que seran els derivats dels anàlisis de cicle de vida complerts de productes i que, per tant, anem en la direcció d'anar aportant cada cop més dades d'impacte mediambiental. Jo he citat tres que hi són avui en dia, però en el nostre entorn, per exemple, n'hi ha un fonamental que hem d'afegir, que és l'aigua, i aquest també el trobareu aviat. Si podeu, ho anuncio, pels que estigueu més interessats, sabeu on hi ha font d'informació de tot això. Perdó, aquesta jornada vull agrair a tots els ponents les exposicions tan interessants que ens han fet, a tots vosaltres l'assistència, i sapigueu que per qualsevol altra sessió d'interès, entrant a la web d'AUS o a la mateixa del Col·legi d'Arquitectes, podreu trobar les activitats que tenim programades, i si heu deixat els vostres mails, doncs rebreu la informació del que anem programant.
Moltes gràcies a tothom i bona nit.